Anem a la tercera xerrada d'aquest tercer cicle del Cervellat. Com sabeu, són xerrades de divulgació de la recerca que es porta a terme en l'àmbit de les neurociències i de la salut mental. I avui, en aquesta tercera sessió que organitzem des de la Core de Salut Mental i des de l'Institut de Neurociències, ens acompanya la Lídia Jiménez Llort, juntament amb els seus estudiants de doctorat i, per tant, no només ens farà la presentació ella, sinó que també els seus col·laboradors, i una miqueta explicar-vos els seus àmbits d'expertesa. La Lídia és doctora, es va doctorar a la universitat i va fer un postdoctorat també a la universitat, si no m'equivoco, corregeix-me, Lídia, de Karolinska, de Suècia. Ella és biòloga, però el seu cas ara està treballant actualment en el Departament de Psiquiatria i de Medicina Legal de la Universitat Autònoma de Barcelona i la recerca la porta a terme dintre també dins de l'Institut de Neurociències. Ella, bàsicament, els seus camps d'expertesa treballa sobre l'envelliment i les malalties neurodegeneratives. I avui, precisament, ens portarà tota la seva recerca d'ella i dels seus col·laboradors que treballen en l'Alzheimer en tota la seva vessant i tota la seva complexitat. I, per tant, jo crec que serà una xerrada molt interessant. Sense més, us dono la paraula, Lídia. Endavant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per organitzar aquestes sessions i a les persones que hi participen doncs, per estar compartint aquesta tarda amb nosaltres. És una presentació que reflecteix fins i tot diapositives de les que acostumo a posar en els estudiants de doctorat, al nostre màster de Neurociències, i la sessió la dividiré en tres parts. La primera, il·lustrarem casos reals d'Alzheimer, de fonts angleses, seran uns vídeos en anglès. Després faré una exposició de conceptes bàsics perquè l'audiència és diversificada i potser hi ha persones que sou d'aquest àmbit professional i ja esteu assabentats de tot el que direu i encara més, però d'altres potser no. I després passarem a l'última part perquè cadascun dels meus doctorants doncs, us expliqui la seva... perquè està aquí fent la tesi des dels seus diferents perfils professionals, perquè hi ha una persona que és una psicòloga, hi ha un bioquímic molecular, hi ha un kinesiòleg, i perquè veiem també com des de diferents professions i també orígens geogràfics, doncs aquí a Barcelona o qualsevol altre lloc del món, estem tots sumant, no?, per abordar un problema que és important no només per a les persones, sinó també per a les famílies i la societat. I el títol és una mica paradòxic perquè parlem que anem més enllà de l'Alzheimer com a lladre de la memòria, no? Perquè si el preguntem a algú en el carrer que hem de definir què és l'Alzheimer, la malaltia d'Alzheimer, diria doncs, que es perd la memòria, no? Una demència que es perd la memòria. Però el que sabem és que la càrrega de malaltia associada va més enllà de la disfunció que això implica i sobretot perquè hi ha perfils que tenen que veure amb la conducta, les emocions i fins i tot perfils psiquiàtrics que donen una dimensió més exacerbada de la seva expressió clínica, sobretot a les fases més avançades, i fan irremediable que les famílies hagin de claudicar i hagin d'institucionalitzar els seus familiars, no? I això és un procés molt dolorós per tothom i a nivell clínic doncs, es fan també molts esforços per acompanyar amb aquest procés a les famílies i apaivagar, no? Per tant, l'efecte paraigües és una mica, com veureu, obrir una dimensió per moltes persones, sobretot a la societat desconegudes i per també donar suport a totes aquelles que viuen aquesta experiència des de la soledat, no? Social i institucional moltes vegades també. Doncs el filòsof Goethe deia que l'envelliment o la vellesa és el moment de la plenitud, no? El temps de descans, de reflexió, de la saviesa, no? De la veritat. Però tenim altres experiències que ens parlen de que la veritat, a vegades, per una determinada persona pot ser un dels reviure un trauma de forma recurrent. No? Vale.
Teleplay. So you said you found out a bunch of crazy stuff today. Well, yeah, oh my God, I thought my husband was still living. No, where did you think he was? Lídia, no se t'escolta. D'acord, d'acord, sí, sí. Ai, és que no lo clic, no clic. Ah, no, la pantalla. Vale. La senyora Nora Jo va perdre el seu marit fa 6 anys. Viu amb la seva neta, que és infermera, i no recorda que el seu marit va morir. Per tant, cada vegada que surten a comprar i pregunten on està el seu marit, doncs descobreix que s'ha mort. Per tant, torna a viure tot el procés de dol. Salut. La veritat, en aquest cas, pot ser una situació traumàtica cada vegada. Em pensava que estaria per aquí, per donar voltes, no? Li aclareix que el seu marit va morir fa 6 anys, però va morir dormint. I després li pregunta... En realitat, el perfil del pacient d'Alzheimer no és només el que no recorda, no? Sinó que és un documental, en aquest cas, d'Anglaterra, on es presenten diversos casos, cada un amb les seves característiques. The better they can be supported. This film introduces 4 people who are able to share their insights on living with advancing dementia. Insights that were filmed over time, which were not always easily communicated.
stage where people are sharing with yourself. I couldn't go outside and go to a shop or something. I couldn't do it. It used to be all right one time. It seems to get harder and harder every year. El senyor Bob es va trobar un dia ell mateix a dalt del teulat perquè, segons ell, la seva habitació estava en flames i recordava perfectament com s'havia cremat part del seu cos. Evidentment, això no va passar. En el 1901, a Frankfurt, una senyora que es deia Augusta va ingressar en un asil de salut mental i el va atendre un metge, un neuròleg psiquiatre, que es deia Alois Alzheimer. Era una senyora mestressa de casa amb 51 anys. El que li va sorprendre més és que, a part que hi hagués un dany cognitiu, que hi hagués una demència, estava molt desorientada, tenia pèrdues de memòria, tenia problemes de la parla, l'afàsia, problemes en fer coses, la pràxia. També tenia, com aquest senyor Bob, il·lusions paranoides, pensava que s'estava cremant, que hi havia sargantanes o escarbats que la volien mossegar, i deambulava tota la nit, veurem un exemple. I sobretot també tenia conducta violenta. El senyor Emil Kraepelin, que és el pare de la psiquiatria moderna, el que va postular que darrere de cada malaltia psiquiàtrica hi ha un trastorn de tipus biològic que cal estudiar, que no era d'altra etiologia, va ser el que li va dir a l'Alois Alzheimer 4 anys després que l'August havia mort i que valdria la pena d'estudiar el seu cervell. De manera que l'Alois Alzheimer, que estava destinat a un altre lloc, va tornar a Frankfurt, va agafar el cervell de la... va fer el post-mortem del cervell de la senyora Augusta i el primer que va observar això que veieu aquí, no? És a dir, un cervell on podia col·locar les seves mans per un dels solcs i realment havia perdut molta massa crítica, només sense necessitat de fer cap tall. Però després, quan va agafar el microscopi i va mirar els diferents talls, va observar que el tall, un tall coronal, per exemple, del cervell, com si fos una llesca de pa, veu que està molt intacta, molt tuixut, i després va veure que estava molt foradat, no? És a dir, els espais, els ventricles estaven molt grans, la zona de la memòria, que és aquesta, era molt minsa, i després, neuropatològicament, com va mirar més el tipus celular, va veure que al voltant de les neurones, fora de les neurones, hi havia uns capdells de fil, perdoneu, unes plaques, com si fossin taques de cera, no? Les plaques de beta-amiloide, que després es van saber que eren d'aquest tipus, o uns capdells de fils dintre les neurones, és a dir, que la neurona s'havia com entortolligat ella mateixa amb els seus components. Aquestes són les dues característiques neuropatològiques que defineixen la malaltia, i tot i que el perfil de la malaltia, el perfil clínic de símptomes de la malaltia el va definir l'Emil Kraepelin, com que ell va considerar que aquestes troballes neuropatològiques eren determinants per poder dir que aquella persona havia tingut Alzheimer, perquè el d'Alzheimer es diagnostica post-mortem, només que a nivell clínic actualment el que diem és un possible probable amb molta certesa, eren suficients perquè la malaltia no es digués Kraepelin, sinó que es digués Alzheimer. De manera que després, a nivell molecular, des de la biologia molecular, hem pogut esbrinar per què es formen aquestes plaques. Hi ha unes molècules que estan enganxades en la part extracel·lular de la cèl·lula que es tallen com si fos una perruquera que talla molt els cabells i després no els neteja i queden acumulats en el terra de la perruqueria. I això fa que hi hagi problemes de funcionalitat evidents. En una perruqueria, a nivell de l'espai extracel·lular, de comunicació entre les neurones passa el mateix. Hi ha també reactivitat glial, és a dir, tot el sistema està reactiu i amb un mal funcionament. I a dintre les neurones hi ha una proteïna que es diu tau, que també és disfuncional i que és la que s'encarrega com si fos de permetre el transport de mercaderies cap amunt i cap avall. Ara, durant molts anys, hi ha hagut les corrents de pensament més inicials, es van centrar en la teoria de la beta-amiloide,
d'aquestes plaques extracel·lulars. Se'ls deia als baptistes com si fos una religió, però a hores d'ara sabem que els taoistes doncs són els que estan més a prop de poder trobar un correlat amb el que és la funció sinàptica, és a dir, allò que ha de permetre el nostre funcionament correcte del cervell i l'afectació cognitiva que té el pacient. No? Per tant, les dues hipòtesis han coexistit, neuropatològiques, però ara, actualment, tots els projectes estan centrats en la tau. Per tant, aquesta demència de patró complexa té una diversitat funcional molt important. La primera és que hi ha una pèrdua neuronal molt, molt, molt severa. No? Això parla amb totes les neurodegeneratives, l'Alzheimer, el Parkinson, totes elles. No? El punt crític, això fa que hi hagi una dimensió afegida i és que nosaltres podem fer intervencions, sobretot preventives, per això la importància de poder valorar els riscos i fer estratègies de diagnòstic que sigui el màxim de fiable a mesura més aviat possible, igual que passaria amb el càncer de mama o qualsevol altre, perquè sabem que això és transcendental, però a mesura que la malaltia s'instaura des del seu vessant clínic que dona senyals d'existència, cada vegada tenim menys oportunitats de ser eficaços amb les intervencions perquè les neurones que se'n poden beneficiar van morint de forma progressiva. Per tant, estem en un compte enrere. D'aquí que en els últims anys, en l'última dècada, tot el que tingui a veure amb aspectes preventius i fases inicials de la malaltia, on hi ha un petit deteriorament, sigui molt important. La gran desavantatge és que nosaltres això ens passa en un procés d'envelliment on el decliu cognitiu normal, la societat d'edat també hi és present. Per tant, les primeres fases es confonen amb les de l'envelliment natural. Allò d'oblidar els noms de les coses, de les persones o d'on he col·locat algun objecte. No? El que passa és que la velocitat de canvi, d'agreujar aquestes pèrdues o aquesta poca flexibilitat cognitiva, és més pronunciada i és la que dona de seguida ja senyal d'alarma perquè els neuròlegs s'hi posin. Però en el dia d'avui el que volem fer amb aquest efecte paraules és parlar-vos de que no és només que hi hagi una persona que té un procés de demència amb pèrdues de memòria, pensament abstracte, del seu judici o de les funcions cognitives superiors, sinó que hi ha moltes més dimensions. De fet, per tant, ja veiem que no és només la memòria, si nosaltres anem, per exemple, a les guies que tenim per potenciar la memòria pels pacients d'Alzheimer, que ens donen institucions de renom com aquesta d'un hospital de Madrid o que poden anar a donar aquí des de Sant Pau, al Vall d'Hebron, qualsevol dels nostres hospitals, veiem que per la memòria, fixin que de totes les pàgines que hi ha, de les 58 o 60 pàgines d'aquest dossier per potenciar la memòria, només les 6 primeres són per a la memòria, les altres són per mantenir l'atenció, que és el procés inicial per adquirir els conceptes, diagnòsies, la percepció del color, les formes, per les praxis, com fer, no? A control dels dibuixos, per el llenguatge, per les funcions executives. Per tant, tornem a fer un abordatge molt simplista quan parlem només de memòria, perquè és molt categòric, és molt transcendental, però té moltíssimes dimensions que a nivell clínic estan considerades des del primer moment, fins i tot quan presentem un dossier. Però encara va més enllà, és a dir, dintre d'aquesta dimensió de la demència, no és que només hi hagin diverses dimensions de funcions executives, és a dir, que falta el raonament, la persona no és conscient de que té aquest problema, sinó que, a més, i de forma ja una mica més heterogènia, i aquí està la problemàtica, mentre que el problema de memòria és universal en tots els pacients d'Alzheimer, mentre que els problemes de pensament, de judici, també són bastant universals, els símptomes conductuals i psiquiàtrics associats a les demències varien entre els individus. I això fa que aquesta heterogeneïtat ens doni poc marge per establir i unificar criteris. Per tant, quan nosaltres veiem una estratègia farmacològica, sempre estarà centrada en els trets predominants que tenen a veure amb la demència i la memòria. Són fàrmacs que són molt efectius en aquests aspectes i després les seves virtuts extres, que després aquí el psicogeriatre, el neuròleg o els professionals de la geriatria que hi treballen han d'escollir quin altre perfil psiquiàtric hi ha associat per saber quines són els altres fàrmacs d'opció dels que hi ha existents que es puguin utilitzar tenint en compte aquestes altres vessants. Per què? Perquè tindrem processos d'agitació, perquè és una persona que no es troba bé, que ha perdut la capacitat d'expressar-se, que pot tenir un dolor articular, perquè una artrosi és com qualsevol altra persona gran. Això li pot donar situacions d'agressivitat, sobretot quan estan hospitalitzats, que no poden expressar-se, a vegades poden fins i tot mossegar a l'enfermer que està fent les cures, poden tenir al·lucinacions
generacions poden tenir moltes pors, com deia el primer senyor, que tenia por de sortir al carrer i no sabia tornar a casa, etc. No? Del 5 al 15% dels pacients que tenen demències tenen també depressió major, la que no es cura amb fàrmacs. Del 20 al 40% tenen al·lucinacions i il·lusions paranoides. I molts, gairebé tots, en fases molt avançades, poden deambular. Durant la pandèmia, ja veurem després del Congrés de la Psiquiatria, es va veure que els deliris van augmentar molt en tots els pacients que estaven en residències institucionalitzades, fins i tot provocades per alguna que es va fer amb tota la millor de les intencions, que va ser portar-los un iPad perquè veiessin els seus familiars. Això va fer que molts dels que estaven amb aquests perfils psiquiàtrics una mica més exacerbats desenvolupessin deliris, no? Llavors, això implica que en l'exercici professional al voltant de les demències, l'esforç clínic que es fa per poder portar el maneig de la malaltia és exhaustiu, no? I és molt, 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 molt intens. Ara us voldria presentar un dels altres patrons que fan que un llibre que acabem de trobar aquí, avui en el departament, estem a la nostra biblioteca, i he vist un que deia 36 hores al dia, i estàvem comentant, no? I quan l'he agafat, posa 36 hores al dia, guia per a los familiares de los pacientes d'Alzheimer, és de la Johns Hopkins, dels Estats Units, és un llibre que està traduït al castellà, i la seva dedicatòria diu dedicado a aquelles persones que se dediquen, dedicada a quienes muy especialmente dediquen 36 hores al dia al cuidado de les persones demenciades. No? I ara veureu per què. Això és un vídeo que dura 5 minuts, posaré només alguns segons del... Ai, un moment. És que no me veo. A veure, espera't, per aquí. Ai. Vale. És el tio Sam, que viu amb el seu nebot, que és enfermer, també. Són les 9:47 de la tarda i aquest vídeo dura fins a les 5 del matí. I va gravant cada vegada que el seu tiet s'aixeca. You need Kleenex? You were just asleep at 9:45. Yeah. Okay, it's 10:49 at night. See? Uncle Sammy, where are you going? Nowhere? Fixeu-vos que porto un nyap al cap, el dia s'ha caigut. Fixeu-vos també que a la porta hi ha un rètol que posa Sam. No? És a dir, està desorientat, que és un vídeo que dura 5 minuts. But if you keep your eyes closed, you can rest in bed and still not sleep. What wakes you up? If something wakes you up, do you have to get out of bed? Can you still lay in bed? Yeah. 47 in the morning. You could be up at 3:47 in the morning. But you don't have to get out of bed if it wakes you. You could just lay in bed. Vale. Per tant, quan algú que té un familiar amb Alzheimer surt al carrer i diu el meu pare, el meu tiet, la meva mare, la meva germana té Alzheimer, la gent s'imagina el paraigua estancat, el lladre de la memòria. Quan la persona està segurament ja amb un paraigua obert i el més problemàtic és que el paraigua mai serà igual. Serà igual amb el concepte teòric bàsic del concepte de demència, de memòria, afectació cognitiva, però amb aquells altres símptomes serà molt diferent, no? Llavors, els esforços més intensius són aquests. És a dir, sabem que una etapa inicial on hi ha uns símptomes...
Sí, molt bé. Vale, uns símptomes atípics. Tota aquesta part d'aquí és silenciada. Ningú sap que hi ha Alzheimer. Ningú sap que hi ha Alzheimer. Encara no s'ha destapat, encara no hi ha simptomatologies, però el procés de deteriorament cerebral ja ha existit. Vale? En aquest d'aquí encara estem pensant que s'ha fet gran i que això forma part de l'edat. No? Els clínics ja comencen a tenir indicis de que el patró normal d'envelliment amb deteriorament cognitiu ja no és tan... està una mica més allà, sobretot en funcions executives, no? En saber fer coses o sobretot en pensament racional. Vaig a posar un exemple. Una persona que va al lavabo veu que tirant de la cadena no pot netejar bé el lavabo i en lloc d'agafar l'escobilla veu que no i agafa el motxo. Agafa la fregona perquè pensa que és una escobilla més gran. Aquí no és una falta de memòria, és una falta de raonament. Aquest és un exemple. Eh? O tots aquests altres que hem vist. Per tant, després hi ha una etapa que es diu el onset, que és l'inicial, que són tots aquells símptomes que hi ha al principi abans que realment es destapi. Encara aquí no sabem ni tan sols quin tipus de demència és, només sabem que hi ha una demència. I després ja es comencen a elaborar elements que siguin distintius, pèrdues olfactives, pèrdues de... un perfil exacerbat d'ansietat. Diferents hospitals d'aquí a Barcelona han sigut capaços de ser pioners, no? Parlant de les pèrdues sensorials, com després veurem de l'olfacte. Etapes inicials, moderades, severes, que duren amb un recorregut de 10 anys, però en el seu conjunt la malaltia pot desenvolupar al voltant de 20 anys, des de que està. El nostre problema principal és que la càrrega de malaltia no vindrà només per la falta de raonament, que déu-n'hi-do, ni la falta de memòria, que déu-n'hi-do, sinó perquè tindrem símptomes psiquiàtrics, com sobretot els més greus serien la paranoia, principalment, que ens desbordaran en la nostra capacitat de fer el maneig de la malaltia i sobretot per allò que hem dit de les 36 hores. Perquè, com hem dit, si hi ha un perfil de deambulació nocturna, no hi haurà ningú que sigui capaç de descansar. Per tant, és sovint que hi hagi famílies que puguin tenir infermers de dia, infermers de nit, cuidadors de dia, cuidadors de nit, i al final hagin de claudicar. Quines eines tenim perquè ens il·luminin, no? Amb aquesta capacitat d'estudi, d'aprendre, sobretot de la malaltia? Doncs tenim tot el que té a veure amb aquells estudis de les pròpies malalties psiquiàtriques anteriors o de les de memòria o les de funcions cognitives neurològiques, no? És a dir, tot el que sabem de tots aquests aspectes funcionals, disfuncionals, ho hem d'aplicar en aquesta malaltia que és com si fos un poti-poti de tot. Per això l'Alzheimer va trobar que aquesta persona d'algú era com molt, molt estranya perquè tenia masses coses alhora, tenia masses malalties alhora. Hi ha moltes... s'ha pogut determinar tots aquests símptomes extres, els s'han categoritzat. Això ha sigut un esforç també molt important que ha sigut molt, molt, molt treballat, sobretot des de la psicofarmacologia. Perquè a través del tractament farmacològic de les demències, sobretot per la part de la memòria, els fàrmacs colinèrgics, amb aquestes altres vessants, s'han vist que alguns milloraven aspectes de la depressió que no eren esperables i que també milloraven, per exemple, una agitació. No? Llavors diu, si estic millorant aquestes tres coses i aquest fàrmac fa això, vol dir que estan interconnectades. Ja han establert com si fossin clústers de funcionament. En aquest cas de 7 i després s'han fet unes altres classificacions. Encara està en procés d'elaboració perquè a mesura que anem recopilant dades epidemiològiques podem anar afilant més amb aquestes categories. Les hipòtesis biològiques ens parlen de tres grans sistemes. Aquell neuropatològic de la beta-amiloide de la tau, alguns fins i tot que justificarien perquè hi ha famílies que tenen l'Alzheimer. Quan algú diu, és que ara deia l'Alzheimer, dic, mira, l'Alzheimer s'hereda, afortunadament només amb un 5%, en famílies, i quan s'hereda del 100%, és a dir, la meva mare ho ha tingut, jo també ho tindré, és l'Alzheimer familiar que apareix als 30-40 anys, amb edats molt joves. No? Mentre que aquest Alzheimer més social que veiem, més multidonari que veiem, que apareix a partir del factor de risc més important, que és l'edat, a partir dels 60, 70, 80, no, està associat a factors de risc o factors de risc genètic, com aquests que us he apuntat aquí, que tenen que veure amb els al·lels APOE, APO4, que té que veure si jo sóc capaç de netejar el cervell, netejar la meva perruqueria amb un camí de freqüència o que la que talla el cabell no talli tants de cabells, no tingui tanta producció de beta-amiloide. L'altra hipòtesi és la colinèrgica, que té a veure amb la memòria, que és el sistema de neurotransmissió típic del pensament i per això també justifica molta gent que fuma. Jo fumo perquè tinc nicotina i milloro la meva, no tindré Alzheimer, no?
I és veritat, les primeres fases de l'Alzheimer estan protegides perquè el fumar ens dona nicotina, però a mesura que van perdent neurones, no només no tenim capacitat de treballar amb la nicotina perquè ja no hi ha neurona que se'n beneficiï, sinó que el tabac ens ha perjudicat per moltes altres facetes. I després hi ha un altre sistema de neurotransmissió molt important, que és el glutamat, que té a veure amb l'excitació, perquè els pacients d'Alzheimer, alguns també desenvolupen fins i tot a epilèpsia, però més que per l'epilèpsia, el procés de toxicitat, que és un dels que creiem que intervé en el procés de mort neuronal dintre del procés de la malaltia neurodegenerativa. Per tant, quan nosaltres mirem un cervell, aquí tenim unes neuroimatges que indiquen les zones càlides, actives i disfuncionals, de seguida podem, veient la regionalització de les zones afectades, poder discriminar amb una mica més de certesa amb quin tipus de demència ens estem afrontant, perquè l'espreading, no, la distribució de les zones afectades és bastant característica, perquè el món de les demències és també molt complex, no? Però cada una està afectada d'una manera diferent. Hi ha molts neurotransmissors que estan implicats i això justifica per què no només tenim un perfil que sigui molt neurològic, de memòria i funcions cognitives, sinó també psiquiàtric. No hi entrarem, però només dius això, que diguéssim que són molts els perfils professionals i àrees de coneixement que intervenen i també, afortunadament, molt de recorregut en cada una d'aquestes àrees o dels neurotransmissors que, des de la seva llum, per dir, algú cada laboratori del món té, doncs, és glutamatèrgic o és un noradrenèrgic o s'especialitza en allò que és el seu camp fort i intenta aportar una peça del puzzle que ens digui quin paper té aquell neurotransmissor, no? Però la nostra gran dificultat és saber com passem d'un estadi normal a un de deteriorament cognitiu a lleu i un de la demència, no? Perquè el deteriorament cognitiu lleu és aquell que va, diguéssim, agreujat una mica del que seria el funcionament normal, on ja hi ha funcions executives, sobretot de funcionament, que sabem que estan, són les noves teories, no? També una tesi nostra va en aquest sentit, no? Quan jo, per exemple, un pacient que té afectació cognitiva no sap fer cafè, o quan fa un sobre, doncs tanca el sobre i després va ficar la carta. És a dir, tot el que té a veure amb les funcions estructurals cognitives estan afectades. Finalment, com veieu, és una malaltia molt heterogènia que afecta no només a la cognició, sinó també als símptomes psiquiàtrics i de conductuals, a les activitats de la vida diària, perquè les persones comencen a ser dependents, no tenen capacitat funcional de fer conceptes bàsics, és progressiva, neurodegenerativa, les neurones van morint, tinc menys capacitat de treball, hi ha moltes vies implicades que van canviant a mesura que vaig avançant en la malaltia, molts sistemes, i després hi ha una part patològica que és prèvia a la manifestació clínica, i aquí és on hi ha el gran repte, no? Finalment, des de fa molts anys ja se sap quins són els factors de risc i també com podem reduir-los. Sabem que l'estimulació cognitiva, estar actius intel·lectualment, fer exercici, la restricció calòrica, fer estratègies d'immunització amb determinades vacunes o interferir en aquesta mecanística que hi ha o treballar també sobre el metabolisme dels lípids, el colesterol, serien estratègies de reducció de risc i aquestes mateixes les trobem també en els tractaments. El que passa és que la capacitat funcional d'elles és cada vegada més. Nosaltres hem treballat en la majoria d'elles i cada un dels laboratoris especialitzats i les seves contribucions són molt importants. La imatge inicial del pensament era treballar, els laboratoris treballen amb una sola hipòtesi, però realment la complexitat de les estratègies terapèutiques, el maneig clínic, no, dels professionals que treballen amb un pacient del CERN, la seva complexitat és quin és el meu format de l'acció, perquè jo sé que tots m'aniran bé per la part cognitiva, però tinc que trobar quins seran els que treballaran sobre les alteracions conductuals que estic treballant, per tant, tothom tindrà sobre la part cognitiva de memòria, però quina és l'alteració conductual que vull regular o mirar, i després com vaig a fer per mantenir aquestes neurones que estiguin continuant vives, no? Finalment, bueno, vaig a saltar una mica, us vaig a presentar a un segon. Vaig a saltar una mica, sabem que el fet de ser dona o ser nena i, per tant, no tenir escolaritat quan són joves, sobretot en molts països del món encara està passant, posa totes aquestes nenes en un factor de risc, perquè sabem que l'educació és un factor protector. Més que protector, la no educació és un factor de risc amb molt de pes, no? Nosaltres també hem fet un estudi a Nigèria, on les dones que tenen diabetes
La diabetes amb un perfil de demència és sinèrgic, és a dir, s'exerceben mútuament, i les dones que no tenen educació, que són analfabetes, que en són la seva majoria, doncs no és que es tinguin més factor de risc, sinó que ja tenen demència, perquè hi ha determinades races en la seva bioquímica, la seva biologia, sobretot de lípids, que són més proclius a tenir les demències. Les races afroamericanes o les africanes tenen de 10 a 20 vegades més risc de patir la malaltia. Vaig a saltar una mica. Nosaltres treballem també amb estimulació infantil, agafem els ratolins, tenim un model de ratolí que té la genètica humana, és a dir, té els mateixos gens d'aquelles famílies que desenvoluparan l'Alzheimer als 30 anys. No les que tindran un factor de risc genètic, no, aquest 100% tots els familiars tindran la malaltia, no? I aquests gens estan en els ratolins. Per tant, els ratolins imiten la malaltia amb la seva mateixa progressió temporal i neuropatològica i neuroanatòmica. La gran diferència és que la vida d'un ratolí, des que neix fins que es mora pel seu propi pes de la seva malaltia, que és el que fem nosaltres, el seguim tota la vida, és de 2 anys. Ells viuen com a molt 13 mesos, per tant ja tenen l'esperança de vida més curta, i el que fem és una intervenció infantil. És a dir, és com si ens n'anéssim a l'Àfrica o a qualsevol altre lloc on ara encara els nens no estan escolaritzats i fessin que tots els nens tinguessin activitats com aquesta càvia d'enriquiment, tinguessin una guarderia, tinguessin una escolaritat, no? O els hi fem els acoronaments, els que tinguin contacte físic, no? Que tinguin una estimulació sensorial, i ho utilitzem com a estratègia preventiva o terapèutica. Si aquest nen ja ha estat deficitari, què passa si després entra en una família que li pot aportar aquests elements, no? I això ho sabem també, perquè són les estratègies que es fan, per exemple, amb els centres de dia. Si jo ja tinc aquesta situació, però jo sé que aquesta persona, no? És a dir, la situació de la postguerra espanyola, de la Guerra Mundial, va donar aquests escenaris, no? Les persones que ara tenen 80-90 anys, no? Moltes d'elles encara són poc literates, no? Doncs què passa si jo ara faig aquestes intervencions? Llavors, el que fem després, quan fem com amb l'Augusta, quan moren, agafem els cervells i els estudiem. No em dilato més, dius a cada exercici, posar només un exemple final, que m'agradaria, això de la pandèmia que ha sigut terrorífic en aquest sentit, hem vist nosaltres amb ratolins també que posant-los en aïllament espontani, perquè se'ls moren els companys, augmentava l'atròfia del cervell i una cosa que és l'asimetria, això és un treball de l'Aida Montsant, i el síndrome de burnout, que seria que només quan tinc un pacient d'Alzheimer, quan algú em diu el meu tiet, jo m'encarrego, hem de pensar que ja tinc una nova persona que està en risc, no? Tot el síndrome de burnout que algun altre dia tractarem, no? Finalment, vull acabar amb un cas, que és el de Norman Mack, que és del Turku, que és d'Anglaterra, que ell va tenir una demència, que al principi es pensaven que era d'Alzheimer, després es va veure que no, que era de cossos de Lewy, i ell va mobilitzar, la seva dona és infermera, va tenir un entorn social molt, molt favorable. A totes les botigues, en lloc de tenir només els símbols de la Visa, tenen aquest símbol d'aquí, que és l'àngel lila, que significa que aquesta botiga sap què significa és tenir una demència, i quan el nord vagi a la botiga, sabran què poden fer o què no poden fer i podran gestionar millor la seva visita. Per tant, el nord va per tots els llocs, entre cometes, per poder tenir una vida més normal possible. Això és el que és el nou concepte actual que s'està treballant, que se'n diu Living with Dementia. I ell, el que ha fet, a part de fer un llibre i explicar la seva experiència, perquè encara estava al principi diagnosticat amb 50 anys amb la demència, doncs ha tingut la capacitat de mobilitzar polítics, etcètera, etcètera. I a més ha utilitzat la música, perquè sabeu que encara que el cervell estigui molt, molt, molt afectat, que l'individu no sigui capaç ni tan sols de parlar, és capaç de recordar, i aquí fins i tot s'ha versionat per Disney, no?, amb la pel·lícula Coco, música de la seva època juvenil, són capaços d'abocar emocions, és a dir, rescatem una mica a la persona gràcies al cervell emocional. Voldria donar pas als meus estudiants amb la il·lusió i l'orgull de la mare científica que soc d'ells. Cadascú ve de diferents disciplines, des de la psicologia, la kinesiologia, la biologia molecular, cada un té un projecte personal de contribució i, jo crec que cadascú amb la seva vessant us agradarà molt conèixer una mica quin és el seu projecte de vida dels seus últims 4 anys o els 4 anys que estan visquent, amb persones que en aquest moment podrien estar fent qualsevol altra cosa, no? I dedicant la seva joventut, que dic jo que és trampreuada, a dedicar-la així. És que us doy les gràcies, vale? I els presento.
Bueno, buenas tardes a todos. Quisiera, antes que nada, agradecer la invitación y la asistencia a esta charla, agradecer a Lida también por la oportunidad. Mi nombre es Daniel Alveal y, como comentaba Lida también, soy kinesiólogo, estudié kinesiología en Chile, en España, sería equivalente a fisioterapeuta. Y, bueno, este soy yo hace un par de años. Lo que quería comentarles brevemente ahora era un poco de el principal tema, uno de los temas de mi proyecto de tesis. Soy estudiante del Instituto de Neurociencias, en el doctorado de Neurociencias, y principalmente hablar acerca de la actividad física, que es una de las motivaciones que he tenido en el último tiempo, basado en mi profesión, y cómo se correlaciona con el reloj interno que tenemos cada uno de nosotros y cómo lo estudiamos en el modelo de ratón que disponemos en el laboratorio. Entonces, una de las cosas importantes para entrar en el contexto es que el envejecimiento, dejando fuera a los factores genéticos que mencionaba Lida, como el Alzheimer familiar, el envejecimiento es uno de los principales factores de riesgo para desarrollar esta enfermedad. El envejecimiento no lo podemos detener con las tecnologías actuales, pero sí, en estudios poblacionales se ha visto que cuando los adultos mayores llegan a la adultez o a la vejez y son más activos físicamente, en estas poblaciones la incidencia o la aparición de la enfermedad de Alzheimer se ve disminuida. Los mecanismos no están completamente estudiados, los mecanismos moleculares ni fisiológicos, pero sí se ha visto esta correlación. No causal, pero sí esta relación que existe entre mayor cantidad de actividad física, menor aparición de Alzheimer. Lo paradójico es que entonces, para evitar el Alzheimer, podríamos decir que hay que hacer actividad física. La actividad física entendida como un ejercicio físico, una actividad que aumenta el ritmo cardíaco, nuestro gasto energético, pero de manera no estructurada. Por tanto, podría ser el caminar, el pasear a una mascota por la calle, cualquier cosa que aumente nuestro gasto energético. Lo paradójico de esta situación es que con la edad también disminuye nuestras ganas de realizar ejercicio físico. Eso también está estudiado y en las personas que desarrollan Alzheimer se ve aumentada esta baja en la actividad física. Entonces, además de las alteraciones cognitivas, se ven alteraciones que inciden en esta disminución de la actividad física, que se ve mayormente disminuida en mujeres que en hombres. Están las alteraciones neuropsiquiátricas como la apatía, la ansiedad y la depresión, que aparecen frecuentemente asociadas a la enfermedad de Alzheimer. Y también se ven alteraciones en el ritmo circadiano, en nuestro reloj interno, en estas moléculas y cambios fisiológicos que sufre nuestro organismo durante el día. Por ejemplo, el sueño, la termorregulación, la temperatura corporal varía durante el día y también la actividad física. Y esto se ve aumentado en las personas que tienen Alzheimer. Entonces, por ejemplo, las variaciones en la actividad física y la actividad motora de las personas que tienen Alzheimer se ve evidenciada, sobre todo con este síndrome de la agitación nocturna, que es como la que mostraba en el video del tío Sam, donde su actividad aumentaba en periodos donde debería estar durmiendo. Entonces nosotros lo que quisimos ver es, en el modelo animal, que no está completamente estudiado, es de qué manera nosotros podíamos establecer una correlación o de qué manera podíamos ver si es que en este modelo animal se evidenciaban ciertas características que están presentes en los humanos. Por ejemplo, la agitación nocturna. Nosotros entonces intentamos relacionar la actividad que presentaban los animales en un ambiente nuevo, que a ellos les provoca ansiedad, pero hay algunos animales que le provocan más ansiedad que otros a este modelo animal de Alzheimer. Hay un rango de variación dentro del mismo modelo. Entonces, lo sometimos a la posibilidad de realizar ejercicio físico en esta rueda de manera voluntaria. La rueda estaba ahí y ellos podían realizar lo seguíamos día y noche durante un mes, podíamos analizar qué tanto ejercicio hacían. Y entonces encontramos una correlación entre los animales que estaban más ansiosos y su grado de actividad. En este caso, los animales, como son nocturnos, deberían dormir de día, pero los animales más ansiosos
hacían más ejercicio durante el día. Entonces nosotros postulamos que esto podría ser indicativo de el síndrome de la agitación nocturna, pero en este modelo. Entonces nos permitiría descifrar algunas vías moleculares o poder entender mejor algunos mecanismos fisiológicos que estuvieran participando en lo que sería el síndrome del sundowning behavior o de agitación nocturna. Y entonces está todavía en estadios preclínicos el estudio de estos trastornos, pero queremos que, o creemos que puede ser más adelante útil para poder descifrar qué es lo que está ocurriendo con estas personas. Entonces, yo quería comentarles eso y agradecerles nuevamente por la invitación y la asistencia. Las dejo ahora con mi compañera Daniela, que les va a comentar de su proyecto de tesis. Muchas gracias. Hola a todos, buenas tardes. Bueno, me presento, mi nombre es Daniela Marín, soy psicóloga egresada de la Universidad de los Andes en Colombia. Hace unos años decidí venirme a hacer el máster en neurociencias acá en la Universidad Autónoma y pues actualmente soy estudiante de doctorado en neurociencias. Estoy realizando mi proyecto de tesis, pues básicamente en la parte sensorial. Y pues me gustaría primero como, perdón un momento, pues primero explicar un poquito en qué se basa mi proyecto y por qué lo hago, ¿no? Sabemos que a lo largo de la vida los sistemas sensoriales pues nos deben garantizar nuestra capacidad de percibir y reconocer el mundo y por lo tanto el curso temporal y la gravedad de su involución a través del proceso de envejecimiento es decisivo para todos los individuos, pues ya que estos limitan la capacidad de mantenernos o de mantener nuestra calidad en los estímulos sensoriales, afectando no solamente los procesos cognitivos, sino también también nuestra autoestima, nuestros hábitos y, pues, ¿por qué no decirlo así?, también nuestro estilo de vida, ¿no? Entonces, en las personas mayores, las deficiencias sensoriales aumentan significativamente su riesgo pues de empobrecimiento biológico, psicológico, social, y pues está dicho que los déficits sensoriales se han propuesto como unos predictores del deterioro cognitivo en adultos, y sobre todo pues, en adultos mayores, y pues también como indicadores tempranos de las etapas iniciales, o bueno, no tan iniciales, sino las prodrómicas de la enfermedad de Alzheimer. Pues entre estos está la asociación entre la disfunción olfativa, que es uno de mis temas más importantes en mi doctorado, y el deterioro cognitivo, pues es de creciente interés para nosotros actualmente. También se han dicho que estudios previos han encontrado que el deterioro o la deficiencia olfativa pues puede llegar a ser un indicador importante de que las personas afectadas por deterioro cognitivo leve tienen alguna probabilidad o tienen más probabilidades pues en desarrollar algún tipo de demencia. Como les comentó mi compañero Daniel, nosotros trabajamos en un modelo animal. Este modelo animal es el triple transgénico, ha sido modificado genéticamente pues para expresar este tipo de enfermedad. En sí, mi trabajo de tesis es caracterizar las firmas olfativas de este modelo animal y pues ver cómo se desarrolla etológicamente, si tienen o no tienen algún daño o deterioro olfativo. Esa era mi intención inicial. Firmas olfativas, entiéndanse como las características, la parte más natural y etológica. El más reciente estudio que tengo pues, de mi tesis es este que se titula Déficits firmas olfativas en la prueba de búsqueda de alimentos en ratones con envejecimiento normal y patológico de la enfermedad de Alzheimer, con preocupación especial o interés especial en los efectos del aislamiento social naturalista. Esto fue una oportunidad que tuvimos durante la cuarentena, pues los animales perdieron sus... Los animales perdieron a sus compañeros en las jaulas, entonces decidimos por ver esto qué efecto tenía o qué pasaba con estos animales a nivel de
del olfato, si tenían algún tipo de deterioro olfativa o esto generaba algún tipo protector, y pues también cómo los síntomas psiquiátricos y psicológicos asociados a la demencia, en este caso de tipo Alzheimer, pues también se veían un poco involucrados. Pero antes de enrollarme mucho más en el tema, ir más a fondo, pues me gustaría explicarles cómo llegamos a, o cómo llegué a realmente ver estas firmas olfativas en este modelo animal, ya que nunca había sido estudiado en este tipo de animales. Entonces lo que hicimos fue tomar una propuesta de una tesis de este autor, Deacon, y modificarla e implementarla en nuestro modelo animal. Se llama Food Finding Test, o es el test de la comida enterrada. Inicia con una toma pues, de medidas de los animales, el peso y el control de la comida. Estos animales son sometidos a una deprivación de alimento durante 14 horas, que simula un día entero de, pues, de deprivación de alimento. Luego inicia la prueba, y la prueba consiste en que enterramos una cierta cantidad de alimento en el centro de, de una cubeta que es la misma, el mismo tipo de cubeta al que el animal está acostumbrado a estar siempre. Y pues los observamos durante cierto tiempo hasta que el animal cumpla estas tres firmas, hasta lo que me refería con las firmas olfativas, a oler, a encontrar la comida enterrada y a comerla. Entonces lo que nosotros hacemos es caracterizar estas latencias o identificar cómo los animales y cuánto tiempo les tarda a los animales llegar a hacer este tipo de acciones, ¿no? Recordemos que son machos y hembras, y en este caso tenemos animales que tienen y no tienen Alzheimer, o sea, los controles y los animales modificados genéticamente, por decirlo así. En cuanto a resultados, pues lo que hemos llegado a tener de momento, este estudio ha sido replicado dos veces. La primera vez lo hicimos con la parte del aislamiento natural, o sea, los animales perdían a sus compañeros naturalmente, y la segunda vez ya los animales fueron aislados de una manera forzada, por decirlo así, no fue natural, y aquí incluimos incluimos más animales, una N más grande, y teníamos más grupos. Nos podemos dar cuenta a grandes rasgos que, bueno, es importante decir que acá los animales tenían 13 meses, acá tenían 16 meses, tienen 3 meses de diferencia la edad. Y nos damos cuenta que esta diferencia de edad, valga la redundancia repetir diferencia, pero hay resultados diferentes. Los primeros resultados que obtuvimos no eran los resultados esperados, pues esperábamos que los animales que presentaban Alzheimer o que tenían esas características de esta demencia, pues les tomará muchísimo más tiempo realizar estas firmas olfativas y decir que la hipótesis que teníamos era válida, ¿no? Pero pues no está de más recordarnos que la enfermedad de Alzheimer no es solamente la parte de memoria, sino que juegan muchísimo los factores psicológicos y psiquiátricos, como la ansiedad, como la agitación y como los factores de depresión están influyendo y generando una heterogeneidad en los resultados de la conducta de esos animales, ¿no? Entonces nos dimos cuenta en el segundo ensayo, si los animales no eran, si los animales no les quitábamos la comida, ¿cómo iban a reaccionar? O sea, ¿cómo se iban a comportar? ¿Si de una manera igual al protocolo anterior o íbamos a tener otros resultados? Pues nos dimos cuenta que las hembras se comportaban prácticamente igual. Podemos decir que el aislamiento puede llegar a ser un factor protector, entre comillas. No sería la razón única. Aquí la parte psicológica y psiquiátrica también juega un papel muy importante, y la resiliencia también. Pero en los machos pues nos dimos cuenta que sucedió todo lo contrario a lo que pasó la primera vez. Entonces aquí también pues nos damos cuenta de cómo los factores olfativos pueden llegar a verse alterados con la edad, con el modelo animal y pues la parte natural y etológica, cómo la podríamos evaluar. Lo que viene a continuación a lo largo de mi tesis es identificar cómo el BPCD, los síntomas psicológicos y psiquiátricos asociados a la demencia, juegan o no un papel importante en estas conductas naturales o pues en estas firmas olfativas en este modelo animal. Y pues los dejo con mi compañero Juan. Muchas gracias. Bueno, buenas tardes a todos. Paso esto.
Vale. Yo soy Juan, otro de los miembros del grupo de Lidia. Yo vengo de Madrid. Ahí realicé el grado en biología y también realicé algunos estudios en el hígado. El estudio que realicé en el trabajo de fin de grado fue sobre los efectos de paracetamol en el hígado asociados al envejecimiento. Quise seguir especializándome en la rama de bioquímica dentro de la biología. Entonces me vine a Barcelona, a la UAB concretamente, a realizar el máster en bioquímica. Y bueno, ahí entré en el grupo de Lidia para realizar las prácticas del máster en un trabajo donde estábamos pensando fuera del cerebro. Y dado a mis estudios previos en el hígado, pasé a estudiar los efectos que podía tener el Alzheimer en el hígado. Ahora, en estos momentos, estoy realizando el doctorado en bioquímica, siguiendo con toda esta investigación de los efectos del Alzheimer fuera del cerebro. Ahora aquí. ¿Por qué el Alzheimer? Cuando yo llegué aquí a Barcelona y concretamente al tema en el que estoy estudiando, yo venía con esta vista clásica, ¿no?, que tenemos la inmensa mayoría de las personas sobre el Alzheimer. Yo conocía las causas neuropatológicas, conocía las placas de beta mieloide, conocía los ovillos neurofilamentosos de Tau. Cómo se morían las neuronas, por eso se perdía la memoria, pero yo no contemplaba toda esta otra parte que engloba la enfermedad, como son los síntomas neuropsiquiátricos, como ansiedad, depresión, insomnio, agresividad, paranoia, incluso cómo podía afectar, ¿no?, a las actividades diarias de una persona. Y mucho menos pensaba cómo podía afectar algo que pasa en el cerebro al resto de los órganos, cuando es totalmente lógico pensarlo. Por eso, usando el que ya hemos comentado, nuestro modelo de ratón transgénico, pasamos a mirar todos estos aspectos que no en muchos estudios no están contemplados. Ahora aquí. En el laboratorio nosotros nos fijamos en la conducta de los ratones para observar de diferentes aspectos, ¿no?, neuropsiquiátricos. De este modelo. En esta diapositiva he puesto un estudio del grupo en relación a las actividades diarias de las personas. Si lo traducimos al ratón, nosotros utilizamos la realización de una actividad cotidiana para lo que sería el ratón, que es la construcción de un nido. Es una actividad instintiva que ellos realizan para su protección, ya sea frente a la temperatura o frente a los depredadores, pero está muy intrínseca en su comportamiento. Y bueno, en estas tres imágenes podemos observar cómo los ratones no transgénicos, que no tienen la enfermedad, sí que realizan un nido bien construido y que es útil, mientras que los ratones con la enfermedad no son capaces de realizar un buen nido. O sea, que no están realizando esa actividad en la que tanto dependen. Pero aquí, ya utilizando este conocimiento que sí que se sabía, se valoró cuál era el efecto de añadir selenio en su dieta. Un componente que nosotros necesitamos y también incluimos en nuestra dieta, ya puede ser mediante el pescado, en frutos secos y en muchos otros alimentos. Y se vio que al grupo de ratones que eran transgénicos, que presentaban la enfermedad, si se les administraba el selenio, sí que eran capaces de de construir nidos útiles casi al mismo nivel que los ratones no transgénicos y que también mejoraban mucho de los otros síntomas neuropsiquiátricos y pues la memoria, como no. Además de la conducta, en nuestro laboratorio también nos encargamos de toda la parte histopatológica y bioquímica, donde realizamos cortes de los órganos y los teñimos para marcar diferentes marcadores, moléculas, toda la parte de bioquímica donde se miden proteínas, la beta mieloide, la tau,
Y gracias a todas estas pruebas hemos logrado identificar que en los animales transgénicos hay un aumento del hígado por encima de lo que se puede esperar con la edad, ya que todo esto lo hacemos frente a un envejecimiento natural. Y que esta hepatomegalia o incremento exacerbado del tamaño del hígado podría suceder por el aumento del estrés oxidativo y la inflamación en el hígado, por diferentes marcadores que ya hemos medido. Ahora estamos desarrollando y llevando a cabo muchas más pruebas para poder identificar y dilucidar bien este liver brain axis, además de cómo participan muchos más otros órganos también en esta enfermedad y no centrarse solo en el cerebro y tener una vista más amplia, ¿no?, de lo que realmente es la enfermedad y bueno, el efecto paraguas, ¿no?, del que nos ha hablado Lidia antes, y estaré desarrollando en los próximos años a lo largo de mi tesis. Ahora devuelvo la palabra a la doctora Lidia para concluir esta charla. Bé, jo finalment, amb aquesta imatge que cada vegada hi afegeixo més persones, no?, les de les fotografies són, a baix de tot, el grup de la Mònica de la Fuente, la Complutense de Madrid, que és la de l'immunoneuroendocrino, que és com si fos la meva mare científica, també. A la dreta, el grup de l'Alberto Fernández Teruel, que ens va acollir amb l'Adolfo Benya Rosa Maria Escorihuela, que treballen amb ansietat i tota la part conductual i base genètica. Després, a les altres fotografies, els diferents membres del grup, des que vam tenir aquesta colònia en el 2004, i també aquelles persones que s'han incorporat en l'equip per treballar amb salut mental directament amb pacients. Jo faig també dolor amb demències i altres persones com la Xiringa o la Xagufta que estan fent ansietat amb persones de diferents edats, però que pateixen un escenari, diguéssim, vivencial on els aspectes psiquiàtrics distorsionen la seva qualitat de vida. En qualsevol dels casos, el que volem posar en evidència és, amb aquestes moltes gràcies a vosaltres que esteu aquí avui i a totes les persones que fem pinya des de diferents llocs del món i des de diferents perfils professionals i multidisciplinars, és que la complexitat de la vida humana, en les diferents etapes de la vida, doncs ens dona uns reptes molt importants. Les persones que conviuen amb els pacients o els que són pacients pròpiament, com el Norm Armac, tenen també un paper molt rellevant perquè són aquelles que se n'adonen compte de les minudències o els petits canvis de registre que estan succeint i són els que prenen la decisió tan difícil d'anar a un geriatre o a un metge de capçalera o fer una consulta amb l'infermera per veure si pot fer una valoració inicial per demanar hora, per exemple, a geriatria. També voldria destacar que dintre d'aquest procés la neurologia ha fet una contribució excepcional i la psicogeriatria és també la que s'encarrega més d'aquests perfils neuropsiquiàtrics. Desgraciadament, el nombre de geriatres en el nostre país és tan petit que si un metge d'atenció primària té 1.000 pacients, un geriatre en té 3.000. I aquesta dècada, del 2020 al 2030, és per l'OMS la dècada de l'envelliment saludable. Llavors, una crida a tothom i un agraïment a tothom per l'esforç que des de les pròpies cases, de les pròpies famílies, es fa per intentar portar el dia a dia en unes condicions que dintre del nostre entorn sanitari són tan difícils d'assumir i de portar. Per tant, és un compromís individual de les persones, de les seves parelles, del company de vida d'aquella persona que està afectada, dels seus fills, dels seus germans, de les famílies, de la societat, com hem vist, que està involucrada. Les associacions de familiars d'Alzheimer porten un paper extraordinari, dels neuròlegs i els equips de psicogeriatria que se'n fan càrrec i que en algun moment determinat, fins i tot el geriatre,
en un estadi determinat de la malaltia que es veu ja saturada, és a dir, que ja està el diagnòstic molt clar, et diu, a partir d'ara et derivo, i oh, que bé, no? Anirem a un altre lloc. Diu, no, et derivo al CAP. Dic, perdona, com que em derives al CAP? Et derivo al CAP perquè tinc més pacients que haig de diagnosticar i saber com guarir-los de tot el procediment que haurà d'haver-hi després, no? De manera que es necessita una voluntat individual, personal i sobretot social per acompanyar a tots els esforços que fan a cada un dels nivells, no? És a dir, els familiars necessitem escoltar bé el consell clínic per no malbaratar els recursos que tenim, els centres de dia necessiten el reconeixement que tenen, no? Estimulant aquelles persones que d'altra manera estarien molt més empobrides cognitivament, no? Perquè en el dia a dia s'han perdut les oportunitats. Els terapeutes ocupacionals, els fisioterapeutes que treballen als centres de dia, els mantenen actius amb aquestes activitats i després també vull tancar la nostra participació, doncs reconeixent a tota la gent que des de les residències s'han hagut d'enfrontar a l'etapa, jo crec, més dura de la seva història professional fins ara viscuda des dels hospitals i els CAPs, però sobretot des de les residències, no? Que sabeu que les persones més fràgils de la nostra societat estan en centres residencials. Alguns altres més fràgils, sense capacitat econòmica, estan a casa, sobrevivint com poden amb els familiars, però l'esforç que s'ha fet durant aquests dos últims anys per cada una de les persones que ha tingut una persona amb demència al costat ha estat tan extraordinari que l'únic que diu és que per molt que difícil que sigui aquest envelliment de la població i el nombre de persones grans, la nostra capacitat d'afrontar situacions extremes i difícils, encara que hagi sigut molt traumàtica i molt, amb moltes pèrdues de vides humanes, hem de continuar reconeixent que el que ha passat dins de les residències, amb persones que coneixem, que hi han treballat, que s'han hagut d'enfrontar la pandèmia sense mascaretes, no? Reorganitzant tot el que és les diferents unitats, les diferents habitacions, tot el personal, no? Enfermers que s'han traslladat, no? Casos que s'han traslladat amb una, que han comprat una caravana i s'han ficat davant de la residència per poder estar allà cada dia i han dit a la família que fins que això no solucionés no marxarien perquè no podien estar en risc de contagi. O les persones, moltes, que aquest any s'han apuntat a la nostra facultat de Medicina, hem hagut d'ampliar places de Medicina de dos grups a tres. En lloc de tenir 200 estudiants de Medicina, aquest any en tenim 300. I en lloc de tenir 100 places per infermeria, aquest any en tenim 300. Per tant, el nombre de persones joves que aposten, i ho dic per trencar una llança, per això abans he dit la paraula trencar, que aposten per la professió sanitària, per cuidar-se dels altres, en aquests moments tenen 20 anys. Jo demanaria que quan algú pensi en la pandèmia i en les actituds irresponsables d'alguns joves, pensi també en tots aquests que durant la pandèmia es van apuntar a un curs d'auxiliar de geriatria, auxiliar d'infermeria, auxiliar de transport clínic, on conec moltes de persones, que estan acabant els cursos que s'estan apuntant, i a tots aquells que es van oferir voluntaris per agafar el telèfon i per escoltar les persones. Aquesta és la joventut que ha de cuidar de nosaltres i que són els nostres fills o els nostres nets. Així que, bueno, em sento orgullosa de tots ells i, bueno, jo crec que cada un de nosaltres té algun d'aquests joves a casa seva i ens obre una mica la porta a l'esperança a pesar de tenir un efecte paraigües com el que hem vist. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lídia. Moltes gràcies al Daniel, a la Daniela i al Juan. Jo crec que amb el que estaves dient ara, l'última part, hauries de veure tu reflexada en aquest sentit, no? Jo crec que dintre de la Universitat Autònoma ets d'aquelles persones que encoratja, que anima, que empeny i que sempre està arrossegant aquests joves, precisament dedicant moltes més hores de les que moltes vegades tens, no? I jo crec que vagin per endavant els agraïments, Lídia. Aquí jo crec que obrirem torn de preguntes, de comentaris, de reflexions. Mentre la gent no s'anima, que sempre costa una miqueta, jo he de dir-vos que he fet un esforç personal gran. Jo he tingut el pare molt jove amb un Alzheimer
I, ostres, m'hagués agradat que en aquell moment hagués tingut l'oportunitat d'escoltar moltes de les coses que heu dit. No? És cert que jo era molt jove i feia molts anys, però no estava preparada per tot aquest seguit de coses que heu anat explicant. Precisament aquesta agitació, ningú ens va avisar que hi seria, ningú ens va avisar d'aquests deliris. Llavors, ostres, jo crec que aquest paraigües, no, i trencar aquesta visió que només és una pèrdua de memòria, a mi ara mateix, o sigui, era com somreia molts cops, fa molt temps, i ho he anat elaborant i somreia perquè deies, ostres, és que veig reflexat, no, molta d'aquestes coses que van sorgint, tot i aquesta heterogeneïtat. Llavors, aquí a mi se'm venien preguntes, moltes, però que no centraré, perquè, clar, sempre apel·les. Quan apel·les a lo personal, no? Et toca molt i després vols saber molt, però sí que hi ha una part que en algun moment, al principi de tot, comentaves de que cada un dels tipus de demències hi havia com una afectació a parts diferents del cervell. Llavors, la pregunta aquí és, amb tot el tema de l'avançament amb neuroimatge, en aquest diagnòstic diferencial, ara mateix, ja en aquestes fases inicials, es pot veure, no? De dir, escolta, això ens aniria més cap a un tipus de demència o cap a un altre? Els primers signes sempre són neuropsicològics. Les primeres senyals d'alarma és neuropsicològica i després els marcadors es prenen mostres de líquid cefalorraquidi per veure si hi ha marcadors de beta-amiloide de tau que permetin. A Europa, el protocol clínic implica que fins que no hi hagin els tres marcadors, el neuropsicològic, la beta-amiloide de la tau, tu no pots informar a ningú que té un Alzheimer, possible Alzheimer en un futur, perquè moltes persones compensen. De fet, hi ha un estudi, que és l'estudi de les monges, que persones que estaven cognitivament intactes, però quan van morir, van mirar els cervells, estaven abarrotats de patologia d'Alzheimer. No? Per tant, havien compensat amb un tipus d'estil de vida que era protector. Vale? Per tant, silencien, passa una cortina a la part patològica perquè no arribin mai els signes clínics. No? Però la neuroimatge, l'avantatge que té és que ens permet quantificar. Ens permet quantificar el nivell d'abast en qualsevol patologia d'afectació i la capacitat que tenim d'aturar la velocitat de progrés. Per tant, el seu valor més important, a part de poder determinar les zones regionals, per exemple, en el cas de l'Alzheimer, està molt concretat a la part de l'hipocamp i el còrtex entorrinal, que és la primera afectada, l'amígdala, que és la part que dona l'ansietat, però els primers signes, per exemple, l'Albert Lleó de Sant Pau, el primer que va dir era que hi havia canvis sensorials molt incipients. Per què? Perquè hi ha algunes malalties, com el síndrome de Down, que té la trisomia 21, que és on hi ha la beta-amiloide, que també desenvoluparan l'Alzheimer, o d'altres que per un seguiment familiar, aquestes persones ja estan en seguiment de forma més enllà del que seria habitual, no? Perquè ja tenen algun deteriorament, són sensibles, bueno, fan una consulta, llavors, bueno, perquè hi ha condicions que ens permeten saber que hi ha un factor de risc més alt, no? Llavors, en allà es va veure que aquests elements. El que passa és, clar, el poder de la neuroimatge, tot i que al principi la neuroimatge va ser molt criticada perquè havia donat, entre cometes, falsos positius, no era precisa, perquè la capacitat de distingir el voxel, que se'n diu, és la unitat funcional, era molt grollera i quan es va anar afinant, doncs, alguns resultats es van millorar, però alguns altres es van contradir, no? Però la neuronatge, sense dubte, és aquella imatge que us he ensenyat, és que és la capacitat de veure allò que nosaltres veiem amb els animals quan, per exemple, sacrifiquem un en un moment determinat. Això, la neuroimatge ens permet veure dintre el cervell, però el que s'està utilitzant ara, més que la neuroimatge només, és sobretot el que en diu el líquid cefalorraquidi, el pas que és molt invasiu, és tot el que és el gran desenvolupament actual, té que veure amb marcadors perifèrics de sang, és a dir, fer una analítica de sang i poder trobar indicis d'acumulació del beta-amiloide de tau. Per això, el que dèiem del brain leave axis, del cervell
perquè en l'Alzheimer la barrera hematocefàlica també s'obre. Llavors, molta part de la patologia que seria interna del cervell, d'aquest nervi ciliar, passa a circulació. I aprofitem això per tenir obert un avís, un delatador. No? És allà com una fugida d'elements que són exclusius del cervell i que en aquest moment estan perifèrics. I els últims avessos, des del 2010, ha sigut treballar sobretot amb mostra sanguínia, perquè és molt fàcil, senzilla, i ens podria fer... Com, o sigui, en el cas hipotètic, no? Com en moltes altres malalties, que amb una mostra de sang podem determinar l'estat de patologia que tinc, no? Igual que es fa amb la diabetes o amb alguna altra. No? Els treballs i els esforços de la indústria privada i també de la pública són molt grans per poder, sobretot, fer un retrat de la situació actual en què jo tinc. Sí. És el gran... ha sigut el que ha canviat molta... O sigui, la gran diferència entre una malaltia orgànica del cos i la malaltia mental és que jo tinc aquí una closca que és molt bona perquè em protegeix, però no em deixa veure. Llavors, haig de sempre utilitzar recursos, estratègies per poder mirar. Llavors, una neuroimatge que és retratar, fer aquesta radiografia, però funcional. Però als pacients, per exemple, se'ls diu... Vale, se'ls fa una cosa... Hi ha hagut una tesi també de la Brenda Chico, que s'ha fet a Madrid, amb intel·ligència artificial, també amb electrofisiologia, que el que mira són les zones del cervell que funcionen a nivell basal, és a dir, mentre jo estic sense fer res, i ja estan canviades quan hi haurà una malaltia que està incipient, ja estan canviades. I després demanes al pacient que digués, vale, ara compta de l'1 al 10, li fan fer coses, i llavors veuen com s'activen les diferents parts. Diuen, ui, s'activen menys del que seria normal, hi ha una hipofunció. Vale, doncs ja estic fallant amb alguna cosa, no? O veure... sobretot pel diagnòstic diferencial, no? Que és el més complicat a les fases inicials, que és allò que he explicat del normal mar, que al principi es va dir que tenia Alzheimer, es va dir coses de l'EVI. Això també desorienta molt a les famílies perquè es pensen que és que no hi ha prou expertesa, i no és això. És que la malaltia no ens ha ensenyat encara totes les seves vessants i, per tant, estem en una fase tan incipient que, entre cometes, el que hem de fer és una hipervigilància durant les primeres, per això deia allò dels geriatres, no? Que durant una etapa inicial i després d'aquesta contradicció, no? I ara perquè em derives, no? Perquè ara ja sabem el que hi ha i ara ja pots portar com si fos un seguiment, però jo ja, la part de diagnòstic ja la tinc solucionada, ja sé amb què m'estic enfrontant i a partir d'ara el que hem de fer és aquesta pauta. I ara jo que necessito és tenir un espai, perquè jo tinc una capacitat de treball equis, recordem, geriatres no n'hi ha, i per tant ara necessito que entri un altre pacient i bueno, és molt complicat. Però si la neuroimatge ha fet el gran què, sobretot amb il·lustrar-nos de permetre'ns a veure el cervell com ho fèiem amb el fetge, com ho fèiem amb qualsevol altra malaltia. Aquest accés en el cervell ha sigut crític, ha fet un abans i un després. Espera que miro en el xat si hi ha alguna pregunta. O aixequeu la mà. Veieu que tant a la part de dalt teniu els botonets per aixecar la mà. La Teresa. Hola, bona tarda. Parla? Moltes gràcies per la intervenció, ha sigut molt interessant. Jo estic aquí com a convidada sense ser científica. Soc cuidadora principal d'una persona amb cossos de Levi, amb Parkinson, i li han fet tota la prova, la punció, i van descartar Alzheimer. M'ha cridat molt l'atenció que els símptomes que no són que és amb el Parkinson i els cossos de Levi comenten més tard que és l'apatia, la depressió, són altres símptomes, no recordo com ho diuen els doctors, però que amb Alzheimer també es donen, no? D'alguna manera, que nosaltres pensàvem que eren únics i m'ha quedat l'atenció. Sí que en un moment he parlat de les persones que m'he estat acompanyant, jo estic en una associació de familiars, a l'època del confinament va ser terrible, o sigui, trucada diària pràcticament per... I penso que sí que seria boníssim. Està molt bé la investigació, tot el que s'està fent, i és molt important. Jo llenço una llança, sí que parla el tema dels cuidadors. Jo ara mateix estic de baixa perquè no vaig poder suportar la feina amb el cuidador i no és fàcil que te la donguin ni que t'avancin la jubilació.
ni que et considerin que tu ets una persona cuidadora, que és molt necessari estar a casa i has de tirar de persones, has de pagar joves que te cuidin a la persona, quan encara és un moment que no és per estar en la residència, no? Evidentment, moltes gràcies per tot el que ens heu dit, m'ha semblat molt interessant i només volia fer aquest comentari com a membre de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer i altres demències. Bueno, jo haig de dir que jo també soc cuidadora del meu pare, que té demència vascular, i hem passat el dol de la meva mare. Per tant, ha sigut un terrabastall i potser per això també, com deia la Sònia, no? Quan hi ha la vivència, te'n dones compte de les limitacions i de les mancances i sobretot de la soledat o el que la resta de les persones no acaben de comprendre la dimensió del que estàs visquent. Però això passa en totes les malalties greus o amb les que són cròniques, no? O sigui, pots parlar amb malalties, bueno, moltes, és comú, no? La població accepta i comprèn molt bé la malaltia comú, perquè tothom té una, tothom aquesta l'ha viscuda, però les malalties que no has viscut, jo, per exemple, no acabo de copsar la dimensió d'una diabetes. Tinc una amiga que és diabètica, però no l'acabo de copsar. Però si algú de la meva família tingués, també podria redimensionar una mica més, no? Amb el de les neurodegeneratives, la circumstància més important és que les persones del seu entorn, per exemple, és el que se'n diu la generació sandwich, no? És a dir, cuidem dels nostres fills que encara es necessiten perquè estan en una etapa encara a casa i, a més, ens hem de cuidar dels pares quan nosaltres tenim una activitat professional o no, o ja teníem la nostra vida estructurada, no? I perquè hi ha un aspecte que té a veure amb el cuidar, que és que hi ha moltíssimes raons per les que cuidem, no? A mi molta gent m'ha dit, doncs, ha agafat una baixa laboral o ha agafat... o deixa't ajudar, jo dic, ja, o sigui, és una qüestió de gestionar-nos a nosaltres. I nosaltres, encara que sapiguem que en aquell moment estem sobrepassats, podem continuar fent-ho perquè sabem que potser és l'última oportunitat que tenim, en els últims propers anys que tenim, de poder fer alguna cosa per aquella persona que estimem. I això fins i tot ens posa davant de la disjuntiva, que deixem, bueno, és una despersonalització total, no? Deixem de ser nosaltres, igual que quan... amb el procés de maternitat tens la consciència de que som dos, no? Doncs aquí passa igual. En aquell moment nosaltres posem per davant la nostra necessitat, quan assumim el dol de cuidador, que en aquell moment és allò que... Però les ajudes institucionals queden curtes i la societat tardarà temps en adaptar-se, perquè tot el que sigui institucional costa temps, no? Costa temps... O sigui, la persona té una salvadora amb un nivell de discapacitació, no? D'incapacitat, per exemple, o no, de dependència, però al cap de 2 anys ha canviat. I clar, tornar a fer papers, digues que jo no puc tornar a fer papers, està pitjor, però no puc tornar a fer papers. Bueno, doncs ves d'aquest, dic, mira, saps què? O sigui, para lo que me queda, jo, si a sobre em tinc que anar, és que, o sigui, ja passo. I dic, bueno, ja m'espavila, no, mai no passi, dic, bueno, passo perquè estic... O sigui, jo el que necessito és que em facilitin, és a dir... Si a mi amb tu és a dir, en moltes altres categories, de seguida... bueno, no, o sigui, la dimensió de les dificultats burocràtiques que hi ha perquè es torni a valorar una persona i per una raó de justícia, no? Aquesta persona ha involucionat, està en un altre estadi i les teves necessitats han canviat. Només això, aquest canvi evolutiu, que és obvi, el fet de tenir que valorar-se funcionalment implica molt de col·lectiu, molta llista d'espera, bueno, és horrorós. És un procés traumàtic que també viuen les famílies que tenen nens amb malalties infantils o qualsevol altra persona que viu una malaltia que és crònica, que és invalidant i que arrossega a tothom. Però no només perquè els arrossega a tothom, sinó perquè tothom s'hi sent involucrat i en aquell moment, entre cometes, això va dir el Francisco Morat en una reunió que... a Millennium, que van participar, i va dir, jo vaig a un congreso, ell és sociòleg, no? Psicòleg sociòleg, i diu, fui a un congreso i estaven hablando, i dije, perdone, esto nosotros aquí le llamamos familia, no? És a dir, qui se'n feia càrrec, no sé què, i això nosaltres aquí ho solucionem amb la família, no? I després allò que has dit, Teresa, sobre, és a dir, les malalties, tradicionalment, el Parkinson ha sigut motor, l'Alzheimer cognitiu. Però ara ja sabem que dintre del Parkinson hi ha aspectes que tenen a veure amb l'emocionalitat i l'apatia que fan que l'altra... Aquesta també hi hem treballat nosaltres, eh? Fins i tot vam fer una proposta del passo doble perquè té un ritme que canvia l'emocionalitat i el fet de ballar
amb una música que és molt energètica i que augmenta l'estat d'ànim, ja fa una millora de l'expressió emocional del pacient. Diu, vale, el Parkinson més o menys estic més o menys igual, però on trobo molt de benefici és amb la part dels símptomes no motors. Llavors, ara, en aquests moments del 2020, el que podríem dir és cada malaltia té una idiosincràsia, un tronc estructural molt ferm, com si fos un arbre de Nadal, molt ferm, però després les branques estan arribant a altres nivells d'expansió de lo que és l'arbre de Nadal, amb matisos molt concrets que se'n van de lo que era el concepte d'arbre. És a dir, un arbre sempre tindrà el tronc, no? Però en com si les arbres tu tindràs una malaltia o una altra. Llavors, tradicionalment, cossos de Lewy i Parkinson afecten unes àrees molt concretes del cervell, que són els ganglis basals, que tenen un perfil motor extraordinàriament evident i que és el que el caracteritza, però sabem que també hi ha altres aspectes afegits. I ara s'està treballant amb això. I en l'Alzheimer, al revés, que és el que hem presentat nosaltres. Era molt cognitiu, la memòria, la funció cognitiva, el pensament, però veiem que hi ha altres parts. De fet, en una de les nostres tesis, el que mirem és com els animals. D'això, del 2006, en un congrés va venir un investigador kinesiòleg d'Austràlia amb una treadmill, amb una d'aquestes cintes del gimnàs. Estava exposant un pòster al costat i dic, ui, què fas aquí? Jo faig Alzheimer. I que Alzheimer amb una cinta de córrer de gimnàs? I sí. Perquè els pacients d'Alzheimer, quan caminen, caminen bé. Quan corren, corren bé. Però quan han d'apretar el pas, se lien. I què em dius? Sí. Diu, jo estic intentant tipificar perquè quan tu ets més exigent amb la velocitat de caminar és on no poden. La majoria d'ells poden fer tasques bàsiques, però tu augmentes l'exigència. Això també ho fem amb els ratolins. Els fem una tasca bàsica que les han fet i posem el nivell de dificultat més alt, llavors se lien. Per tant, la resposta és sí, tal com l'has dit a Teresa, que a pesar que sigui una malaltia que és molt motora, no? I fins al punt que després dels tremolors tindré la part aquesta de no poder moure, no? Que la caracteritza, la manifestació d'apatia, de deixar de voler, de depressió, els pacients dels Parkinson no els veureu pel carrer. Estan a casa recluïts. Hi ha moltes malalties que els pacients es queden a casa, no? I sobretot la part afectiva del Parkinson i del cossos de Lewy és molt important. I en els últims 10 anys, sobretot, és el que s'està visibilitzant més, sobretot també a nivell nivell de projectes. Nosaltres vam representar la Michael J. Jobs Foundation, no? Que ara justament estan fent una altra convocatòria d'estratègies no farmacològiques, com aquesta que us dic dels balls, per millorar l'estat d'ànim, el pas, però sobretot l'estat d'ànim, no? Perquè saben que amb els fàrmacs només no podem. I de tot això també hi té molt paper molt important, torno a dir, els cuidadors, no? Perquè són els que han apreciat que allò que deia el model biomèdic, de dir, està, deia, sí, però jo veig més coses, no? I llavors el model biomèdic n'és conscient, però clar, l'emocionalitat és molt difícil de medir. La relació interpersonal amb la parella és molt difícil de medir. La socialització és una mica difícil de medir. Són elements de la psicosocials molt difícils de quantificar. I el que no es mesura no existeix, no? Llavors, aquí és on el treball de la ciència qualitativa i quantitativa ha fet un gran avanç, perquè dic, bueno, jo tinc eines neuropsicològiques i psicosocials suficientment afinades ja per poder fer una valoració. I aquí és on han sortit també cada vegada més hi ha escales de qualitat de vida molt interessants que ara s'estan fent qualitat de vida de l'esclerosi múltiple, qualitat de vida d'Alzheimer, perquè ja estem afegint totes aquelles dimensions que afecten a la capacitat de sortir-se'n merament bé, més enllà del que era el patró inicial. I estan nodrides d'aquestes disfuncions que hem anat trobant a nivell no només biomèdic, sinó a nivell sobretot psicològic i social. Però sí, el paper de les associacions de familiars és interessant perquè ens parla de com les famílies s'han hagut d'organitzar, compartir recursos i, sobretot, sentir-se entesos, no? Compresos. I sempre que hi ha alguna malaltia que és molt molt severa i que ens arrossega molt el trobar algú altre que l'hagi viscuda i que entengui només la dimensió que jo estic visquent, només amb això ja tenim molt de guanyat, no? Tenim una altra mà alçada, la Glòria. 5 minuts. Ah, sí. Hola. Hola, és per a Juan la pregunta sobre su estudio. Sobre los ratones. Que no se te oiga. Bueno,
No he entendido, me parece muy interesante y bueno, he cogido esto del selenio, ¿no? Que mejora todos los síntomas neuropsiquiátricos, importante. Pero la relación con el paracetamol, aparte de que puede producir hepatomegalia, ¿no? ¿Qué más síntomas puede tener? O sea, una persona que ha, entre comillas, ha abusado mucho, ¿no? Del paracetamol, ¿te refieres? O sea... El paracetamol... Aunque el estudio sea con ratones, pero bueno, no sé. Sí, sí. Yo con el paracetamol realicé el trabajo de fin de grado en Madrid. Allí lo que hicimos fue administrar una dosis terapéutica, la que normalmente te manda el médico, de la pastilla de 1 gramo cada 4 horas. Sí. Es terapéutico, no sería un abuso del medicamento. Un abuso del medicamento sí que te lleva a hepatotoxicidad. Se empieza básicamente porque no se elimina el componente tóxico del metabolismo del paracetamol y se va acumulando, y eso es lo que genera que el hígado empiece a fallar. Pero en un tratamiento terapéutico sí que le estás dando tiempo al hígado a eliminar ese componente tóxico antes de darle una nueva administración. Y ahí sí que vimos que el efecto podía ser incluso beneficial, porque los sistemas antioxidantes ya están activados antes de que venga el envejecimiento, por así decirlo, y no le pilla por sorpresa. Faltaba mucha más investigación porque era un trabajo de fin de grado y evidentemente las conclusiones de estos trabajos son muy... se quedan muy en la superficie de todo el problema porque no da tiempo a todo. Para eso ya tendrían que ser tesis doctorales. Pero el efecto de un tratamiento terapéutico a dosis bajas sí que se veía que era protector. De acuerdo, gracias. Nada. Buen trabajo, ¿eh? A todos. Gracias. Teniu alguna pregunta més, algun comentari que vulgueu compartir? Jo aprofito, doncs, és que jo tinc moltes, però no les faré totes. Potser faig l'última, si no s'anima ningú més a compartir-la, que no sé aquí dels quatre ha d'anar dirigida. Però també recobrant aquesta part d'experiència pròpia, jo recordo molt el meu pare quan ja estava en una fase que l'havies d'acompanyar al lavabo, l'havies de dutxar, no s'aixecava, no es movia, etc. Però que quan entrava de sobte en aquests moments d'agitació, era capaç de córrer, no? Quan li donaven aquests moments d'agressivitat, jo recordo córrer al voltant de la taula i una persona que feia 5 minuts, l'havies d'aixecar, carregar, pes mort, portar-la al lavabo, de sobte, no?, corria, no? O sigui, aquests canvis tan exagerats, no?, amb molt poc temps, això és a què són deguts, a que realment, bueno, no ho sé, em sorprenia molt i era una de les coses que la gent no entenia, com que ara dèiem, no?, si no ho has viscut, a vegades costa d'entendre, i jo recordo quan comentàvem inclús amb les meves germanes que no vivien a casa, em deien, home, que exagerada, com vols que corri, no? Deies, bueno, jo corro, perquè clar, quan es posa violent, jo corro. Llavors, ostres, no sé amb què es donen, sí. Igual... La qüestió és tant que... Ah, espera, un moment, vull allí. Sí. La qüestió està en que recordeu la imatge que us he ensenyat al principi de l'Augusta, no? El cervell, amb aquestes fases tan avançades, tenim la meitat, o sigui, a millor tres quartes parts del cervell encara intacta i tota l'altra meitat s'ha perdut. Llavors hi ha una manca, és a dir, és com si jo de les línies del metro perdés la meitat, no? Em fallessin els autobusos, em fallés tot. La capacitat de regular, és a dir, el cervell regula de forma precisa, exacta, mil·limètrica, tot el que fem. Hi ha una coherència, una harmonia. I aquí passem de... És a dir, si en aquell moment ell diu vaig a fer alguna cosa, ho fa com qui puja el volum a tope, no? És a dir, com si jo tingués el volum de la ràdio i en lloc de passar... De pujar el volum de forma progressiva, de menys a més, no? Se'ns n'anés. És a dir, no hi ha capacitat de regular de forma fina. Després, a part d'això, hi ha altres elements, que és que l'agitació i l'hiperactivitat
són una de les característiques presents, però hi ha altres també de paradoxes. Justament el Manel Sánchez, de les Jornades Hospitalàries, no, d'aquí Martorell, del psiquiàtric, també hi ha altres que són de lucidesa. És a dir, persones que estan, que ja no poden parlar, que entren en una sala snus, en què hi ha, per exemple, l'Hospital de Martorell, on hi ha estímuls visuals, unes bombolles, i la persona que gairebé no pot parlar diu: «Cuando venga hoy mi hija, le diré que he estado aquí. Me ha gustado mucho». I llavors dius: «Perdona», o sigui, si aquesta persona no parlava, no? És com si, bueno, o sigui, aquí ha passat, no? I això és el mateix de la música de la pel·lícula Coco, que això està reflectit en aquesta pel·lícula, perquè són, i ella ha fet fins i tot un article, que són el que se li diuen tota l'estimulació sensorial, que això és el que vam veure de l'estimulació sensorial a les sales Snuslen, que és efecto discoteca, no? Que és estimulació sensorial, és eficaç per despertar a les persones grans, per despertar les persones que tenen dany cerebral, etc, etc. I són paradoxals, no? I és, sobretot, tenen que veure, en aquest cas, perquè el que estem fent és estimular aquesta part de la música i del cervell emocional que està intacta. I en l'altre és perquè, en realitat, tenim un on-off. És a dir, jo passo de no poder a... Hi ha un botó que s'encén i s'espera, però a lo grande, no? Això a vegades alguna gent passa en els gimnasos, no? Tens una cinta, li dones el botó i corre molt i ui, espera, que m'he disparat. És a dir, ara falta raó. Passem del fine tuning, que es diu el gross tuning, no? I per això, a la part d'agitació, el que sabem, i a la de l'agressivitat, sobretot, és perquè ells mateixos viuen en un món contextual, per això el que deien dels iPads, que havia gravat els símptomes psiquiàtrics, viuen en un món de comprensió que és molt limitat, no? Llavors, nosaltres hem d'aprendre a entendre. Llavors, un estímul que per nosaltres no és important, això ens passa amb els ratolins, El ratolí entra en una sala, rep algo que no li agrada i llavors té tanta por perquè pensa que morirà. No morirà. En allà hi ha una cosa que no li agrada, un olor que no li agrada. Però ella assumeix que morirà. Llavors, petrifica. O sigui, la capacitat de raonament. Llavors, se'ns ajunten com molts factors, no? Però sobretot és el fine tuning i tenim, per exemple, amb el Vallasques, que han fet un model, que és el PDK1, que és un procés de senyalització de la cel·lular molt bàsic, no? De la KT, que entra en molts processos. Els seus ratolins, que són mutants a diferents nivells de mutació, més o menys greu, també tenen aquest mateix problema. No regulen fínament, sinó que ho fan a la bèstia. O sigui, un to d'onada, no? Però això es dona a molts nivells i té a veure amb que no tinc capacitat estructural en el cervell per regular. És a dir, nosaltres no som conscients de la capacitat que té el cervell, sobretot el nivell. Nosaltres, si el nostre cervell el que fa és inhibir que estiguem tot el rato movent-nos i decidiu, vale, todo el mundo quieto y que se mueva este. Fa director d'orquestra. Llavors és com si no hi hagués el director, llavors tothom fa el que vol. Llavors hi ha com expressions, també conductes bizarres, és a dir, és molt complexa i cada una d'aquestes escenaris té una explicació neurològica específica que no necessàriament és sempre la mateixa, però sobretot els processos d'agitació. La pregunta meva, quan tu ho has dit, jo el primer que he pensat és què va ser el trigger, el detonant? Aprendre quin és el detonant que fa que aquella persona reinterpreti la d'allò i faci una activitat tranquil·la al seu patró i en faci una altra. Perquè l'apatia és un denominador comú en tots els sistemes, no? Perquè el dopaminèrgic està molt afectat i sobretot, de fet, ara hi ha un article que està a punt de sortir de Grècia, que treballa sobre això, no? L'apatia executiva per fer coses, l'apatia emocional i l'apatia d'iniciar pensament, no? I hem vist que l'executiva és la més important, no? No ganes de fer res, no? La meva mare recordo que deia, és que el teu pare, tant que li agradava, escolta, ara ja no escombra. Mira, ara no té ganes d'escombrar. I ho deia amb un retret, dic, mama, és que acabes de tenir dels símptomes crítics. Anem malament. Què vol dir que anem malament? Home, clar, perquè tota la terrassa la tenim plena de fulla de la parra. Dic, no, anem malament, perquè si ja hi ha apatia vol dir que estem perdent capacitat funcional. I, bueno,
Per això també hem vist aquells ratolins que no fan niu, és a dir, agafen el llençol, agafem un clínex, els hi posem i que fan, estiquen a sota el clínex, ni elaboren un niu per protegir-se, es conformen a estar sota, a sota, no? I després, quan donem una dieta mediterrània, que és aquesta del seleni o gallega, no? Que també li diuen, la dieta gallega que s'ha posat de moda en un determinat moment, que estem introduint elements que són oligoelements, que formen part de moltes dietes, o que moltes estan ausents, que sabem que fan de mitjadors i potenciadors. No? És a dir, les poques neurones que tinc les potencien i rescato alguna mica de funció, que és molt difícil rescatar funció. Perquè el màxim que podem aspirar és que no vagi més. Quan podem rescatar, realment és una bona troballa. Però sobretot és què ha passat en aquell escenari perquè hagi trencat el patró i me'n vagi amb un altre. I al revés, no? Això aprofitar-ho, és a dir, si jo sé que reacciona, això puc aprofitar específicament, però ajudant-lo a regular, no? Però el problema és, recordeu aquella imatge que jo no tinc gairebé cervell, o sigui, m'està quedant la pèrdua del cervell, aquella imatge macros... no fa falta fontall, no? Tal com el veus és devastador. O aquella imatge de neuroimatge, que el cervell estava apagat, no? Les zones vermelles eren grogues i vermelles n'hi havia moltes, no? Això vol dir que la meitat del cervell està sense funcionar, quan normalment, amb el dany adquirit, és a dir, si jo tinc una vida normal i em ve un ictus, em ve tinc un accident i em dono un cop, i hi ha una zona afectada i el que se'n diu la zona de l'ombra. Però la zona de l'ombra i les colindants diuen, vale, vinga, ajudem, anem a fer, va, tu aquest no pots fer la funció, la faig jo. Les àrees colindants el que intenten és assumir funció i podem recuperar funció, per això la rehabilitació és tan efectiva. I en aquí també passaria el mateix, però tenim un problema, que és que les neurones se'n moren. Llavors no hi ha ningú que digui, vinga, va, doncs anem a fer la funció d'aquest que ja no la pot, aquest recurs he perdut. Aquesta és la gran diferència del que són els danys cerebrals adquirits o danys cerebrals amb un en què jo progressivament vaig perdent els treballadors o la solidaritat de les altres neurones o les altres regions que poden assumir algunes funcions. I això també se li diu les funcions compensatòries, que són aquests escenaris que coneixem, no?, dintre de l'epidemiologia, de determinades estructures socials molt estables jeràrquicament, amb una dieta molt equilibrada, amb restricció calòrica fins i tot, que poden tenir el cervell devastat però són capaços de compensar. Això vol dir que gairebé han aconseguit que no se li morin les neurones i que les que no estaven funcionant hagin tingut l'ajuda d'altres per compensar, no? I aquests mecanismes compensatoris són els més interessants perquè, entre cometes, tenen la clave de com solucionar el problema, no? Però no seran totes les neurodegeneratives o les degeneratives també que són infantils, com la mucoporosis, per exemple, tenen aquest problema, la neurona mora, i si la neurona mora, m'he quedat sense element funcional. O sigui, jo el meu tractament deixa de funcionar perquè ja no tinc una neurona a la que estimular, no? Per això també quina era, ahir parlàvem de la necrosi, bueno, no recordo quin entorn ara, també clínic, o estàvem escoltant, i deia el nostre, aquest dematí, el doctor Miquel Casas, que a criminologia ha fet la classe de les drogues, i deia, heu de pensar que la persona jove que consumeix cannabis de forma crònica està generant necrosis en el cervell, estic perdent neurona. O sigui, jo puc obtenir tot el que vulgueu, però penseu que perdent neurona. Això és no em puc permetre aquest luxe de perdre neurona. Perquè elles, si els hi va molt malament, són capaces de més o menys sortir-se'n, no? I amb l'ajuda de la nostra rehabilitació poder recuperar una miqueta de funció. Però si jo perdo una neurona, la batalla la tinc molt més difícil de combatre, no? Per això l'exercici físic, que sabem que té efectes neuroprotectors de neurogènesi, l'estimulació cognitiva, la socialització, els centres de dia, la música té tanta força perquè no actua sobre un sistema, actua sobre tots estimulant les funcions. Fa que la poca neurona que quedi estigui molt empoderada, no? Està molt activa, se li demana que estigui activa. Expliques tan fàcil el que és tan complex. No. Oi tant, oi tant. T'asseguro que sí. Algun geriatre, o sigui que el geriatre et diria, Lídia, és que clar, tu parles de prefrontal còrtex, en termes genèrics, és més complex. Dic, ja, però si busquem alguna cosa senzilla que ens doni pautes, jo crec que l'important a nivell dels familiars és que tinguem pautes que simplifiquin els escenaris, o al revés, no? Que davant d'un escenari que hem vist molt complex, de dir, vale, busca el trigger, el disparador. Perquè si tu monitoritzes el disparador,
aquest escenari que per tu és complex d'abordar i de contenir, el puguis prevenir. És a dir, això passa sempre a la mateixa hora del dia o en determinades tasques o en determinats escenaris o ha sigut un dia complicat. Jo, per exemple, el meu pare faig que al dematí dormi les hores que necessita perquè la nit no la dorm massa completa. No? I em diu, no, és que és bo que estigui actiu. Dic, vale, que estigui actiu sí, però si el dematí no em fa una mica de descans, jo a la tarda és insuportable, perquè està molt neguitós, rondinaire, tot ho troba malament, que no sé què, tot arreu t'ho pregunta, coses 30.000 vegades, i sé que quan ha pogut tenir una mica de ritme de son, per això del circadià, que treballem amb el... la tarda és més fàcil. Llavors dic, vale, em sembla molt bé, però jo a nivell pràctic ja tinc el seu patró, per això dèiem també, no? No, el que deia el Daniel, no? No vol sortir passejant, no vol sortir al carrer perquè no autoestima, no vol sortir amb el bastó, ara fa poc va caure, no vol sortir amb el caminador, amb pintura, doncs pues me les invento, faig rentadores, vaig posar, vinga, vamos a ver la lavadora, encara no s'ha acabat, vés a mirar si s'ha acabat la lavadora, no, falta un quarto d'hora, vés a mirar, me'n podia dir fa falta un quarto d'hora, però no se'n recorda, i dice, vale, ara voy, se'n torna a anar, al final de la casa, torna i ha fet el passeig, i així que estic durant una hora fent l'una i tornar, en el safreig a veure si s'ha acabat la rentadora, no? Després de penjar la roba, si està seca no, torna a fer viatges amunt i avall. Me l'haig de pescar per què podem fer, no? I el que ha trobat el Daniel és els símptomes psiquiàtrics o no psiquiàtrics tenen molt a veure de predictors. Dic, vale, si ell està tranquil, no està ansiós, vale, pues, ojo, ja tinc una cosa guanyada. És a dir, coses molt simples que ens puguin fer de facilitadors, no ens solucionant el problema perquè és creixent i és progressiu, però que ens dona una mica d'eines de manejo diari, no? Que a més reverteix també en si el cuidador també està més tranquil, sí. La interacció clar, és més positiva, vull dir, perquè quan estàs esgotat la interacció sempre és més negativa. Sí, un concepte molt bàsic per un cuidador, una cuidadora, que sempre la majoria en el percentatge se sap que són dones i a més de 50 anys, 55, 57, és que jo, en uns tallers que vam fer, van dir, vale, jo no era cuidadora encara, però me recordo que vaig dir, vale, de totes les hores del dia que ets cuidadora, que ja sabem que són 36, a pesar que el dia en tingui 24, compta quantes vegades tu estàs fent de cuidadora, però allò que està passant seria idèntic si no tingués Alzheimer o no tingués Parkinson. Perquè, i llavors vol dir que de les 24 hores no són 24 hores, perquè hi ha moltes que es mira la tele o està dinant, però sobretot mira la tele, una pel·lícula, conversant una notícia, fent un crucigrama, no? Per exemple, o posant la roba a la rentadora. Al moment d'estendre la roba, doncs potser tinc 2 minuts, que són idèntics que fèiem abans. Els altres no. Llavors ja això m'alleuja, perquè a mi jo necessito moments de normalitat per no tornar-me boja. Perquè si jo sóc conscient de que sempre, és a dir, és la teoria del continu, no? És a dir, igual que l'epilèpsia no és un continu, que l'esquizofrènia no és un continu, hi ha moments, i això és la nova salut mental que ens ha d'ensenyar que a pesar que sigui una situació crònica, no és contínua, no són les 24 hores en les que jo el que està fent és Alzheimer, perquè això ho feia aquelles mitja hora idèntica, quan ella està fent la sopa de lletres, jo estic fent el meu crucigrama, dic, vinga, va, a veure quién acaba antes, no? Això seria igual, home, evidentment, jo això no ho feia abans, però la seva manera d'estar a mi no em fa patir, perquè em fa patir perquè doncs, està fent, no? Però, o quan estem mirant el passapalabra, que el mirem, no? Ell el que no entrena és perquè el rosco torna a passar la segona volta del rosco. Però no entiendo per què l'ha fet la misma pregunta. Pues si no la sabe, per què se la vuelve a preguntar? Jo no, no. ¿Y cómo sabe lo que le van a preguntar? ¿Y per què contesta sin saber la pregunta? Bueno, cada vegada se lia, no? Llavors jo què faig? Quan arriben al rosco, canvio de cadena. O sigui, jo intento evitar gestionar quina part de l'esdeveniment serà normal, me quedo con el normal i el que a mi em puny, que em fa molt de mal al cor, que és veure que jo em poso histèrica perquè ja està m'irrita i tot, i dic, vale, canvio. Dic, ai, espera, que van a dar el tiempo de mañana, vamos a cambiar, posem TV3, a veure què tiempo de mañana, llavors posem TV3 per al temps de la demà, que potser no, però no lo dan a uno, espérate, que lo van a dar. Però jo busco moments, o sigui, he intentat buscar en el dia a dia moments de normalitat. Sí, perquè trenca. Clar, perquè no pots estar sempre amb el barret de que estar amb... No pots... És que és insuportable. O sigui, no, tu no pots sobreportar aquesta sobrecàrrega. No la pots portar. Llavors, clar, és veure aquells petits moments, no? Coses compartides que es poden fer i després jo, per exemple, durant la pandèmia doncs vaig fer això de... Vaig estar buscant 30.000 històries. Després, per exemple, el Telenotícies, que donen notícies
al canal 24 hores, eh? De fet, ara fan un article que m'han demanat de Living with Dementia basat en això. És el canal de 24 hores, per exemple, el dia que va morir l'Eduard d'Anglaterra, el príncep, no? Doncs ell fins al vespre, després de veure-ho 40 vegades, perquè el canal 24 hores ho dona 24 hores, al final em va dir, al principi, segons la seva teoria, havia mort algú a Anglaterra. Després havia mort la reina d'Anglaterra. I al final em va dir, oye, que no, que és el marido. Diu, ah, sí, però clar, jo no podia creure'm. Diu, mira, mira, ara va salir, eh? Espera't, este. Però allò, aquella notícia va estar sortint tot el dia, no? Llavors, què passa? El canal 24 hores et dona una notícia i et posa un eslògan molt curt, que va ser el Teide, no? O sigui, quan va haver-hi allò de la Palma, no? I després et dona, i te la va repetint. Llavors, ell té un missatge molt curt, molt breu, molt fàcilment assimilable, i una imatge que es va repetint. Llavors, al llarg del dia, després d'haver-ho 30 vegades, bueno, nosaltres ho fèiem a l'esmorzar, al dinar i al sopar, no? Pues amb les mitja hora del dinar, mitja hora del sopar, mitja hora del sopar, al sopar ja havia cazado algo, no? I després també miràvem el temps, miràvem la predicció meteorològica, perquè li agrada molt i vaig aprofitar això. O sigui, vaig buscar coses que, com deia la Teresa, no? Buscant contra l'apatia. Quina cosa li agrada? El tempo. Doncs vinga, amb el temps que en tinc que fer alguna cosa, perquè el temps és terreny abonat. Com que li agrada molt el temps, diu, ai, doncs hay que estar por el tiempo, perquè demà a veure si podem fer rentadores o no, perquè s'han de fer els llençols. Llavors, digo, vale, pues mañana. El dia següent, deien, ui, ahir que dijeron que iba a llover, pues no ha llovido. És a dir, fèiem intentar recordar el dia anterior, no se'n recordava de res, eh? Però deia, oi, vamos a salir ya, está haciendo sol, y han dicho que hoy va a llover. Ah, sí? Digo, sí. Llavors, intentava rescatar en memòria el dia de següent, no? I llavors, combinar-ho amb lo de la fer la bugada, no? Però la importància del fet, és a dir, aprofitar allà on ells desperten interès, segons les seves afinitats, i acomodar-se, no? I bueno, i després, bueno, doncs intentar buscar, però has de provar 30.000 coses per veure quina funciona i quina no. Però sobretot per part del cuidador és intentar instants de normalitat, instants de normalitat a la teva vida on la relació amb el teu pare, la persona la que estàs cuidant, té la mateixa qualitat que tenia, no? I de fet, això és també molt, molt punyent pels familiars, quan et ve algun familiar, no? Un cosí, un tiet, un que sigui, o un veí o alguna cosa així, oi, el teu pare està molt bé! I jo digo, claro, perquè què passa? És algú que fa temps que no veuen, entra, és un estímul, és com ficar en una sala snoozing, s'espavilen, es desperten i en allà tenen més capacitat de treball que dura, doncs, el que dura la visita. I després tornen a baixar el seu estatus basal. És el mateix que passa amb les persones grans quan fan l'examen de conduir. Tu saps que ja no condueixen bé i el dia que van a fer l'examen, que saps que suspendran, resulta que tornen amb el carnet de conduir. Digo, però per l'amor de Dios, perquè hi ha una arousal, és a dir, la situació és vital per ells, allà, com passa amb uns exàmens, s'autoil·lumina, hi ha aquest efecte booster que se'n diu, i la performance momentàniament és molt millor. I com que sabem, com ha dit el Manel, que dintre d'un estat d'apatia o de mínima funció podem tenir aquests pics esporàdics que no sabem per què, però passen, això vol dir que aquest cervell és capaç de fer-ho, no? Però el típic és això, eh? El teu pare està molt bé. Dic, bueno, ara perquè estàs tu, dic, però el dia a dia no és així. Sí? Durarà un temps. Un segon, Lídia, perquè veig que en el xat hi ha diverses preguntes que no les havia vist. A veure, diu, disculpeu, no m'ha quedat clar si amb una analítica de sang es pot detectar de manera precoç, si es patirà Alzheimer o es necessita també neuroimatge. Te les dic totes, si vols, sí, i així. Sí, sí. La segona és, voldria saber si l'Alzheimer té una connotació hereditària de pares a fills. Sí. Si penjarem la informació, això ja us ho contestaré jo, que sí que estaran penjades les sessions. I diu, dues germanes del meu pare han patit Alzheimer molt sever a partir dels 70 anys. Que lliga una miqueta si era hereditari. Sí. Clar, començo per la primera. En aquests moments, el diagnòstic necessita que hi hagi problemes cognitius, que hi hagi una valoració neuropsicològica que deia que hi ha una disfunció i la que s'està fent és la punció lumbar. També s'està treballant amb aquesta part que dic de la sang, però no arribem al nivell
de precisió que s'arriba amb la punció lumbar, perquè la punció lumbar és el que em mira directament líquid del cervell, val? Mentre que la sang mira allò que m'arriba des del cervell. Llavors, el que m'arriba està una mica filtrat en funció de com estigui la barrera hematoencefàlica, i aquesta no estarà tan malament en les fases inicials. Per tant, la fiabilitat, s'està treballant molt a formatges forçades perquè ho siguin, segurament abans o després seran també elements que també s'estan pujant en joc, segurament, però la fiabilitat més alta és líquid cefalorraquidi, neuroimatge i valoració neuropsicològica. Però torno a dir, la responsabilitat clínica dels professionals és que fins que no hi ha certesa absoluta no es pot dir si la situació hi és o no. Respecte a la part familiar, si l'aparició de la demència, la que sigui, és a partir dels 70, el factor de risc important ha sigut l'edat. És a dir, jo tinc un cervell que ja no és capaç de donar el màxim de si mateix, és ja una mica disfuncional i té vulnerabilitats. Per tant, no és un Alzheimer familiar, no ha aparegut als 30. Hi ha imatges de Colòmbia, que és una zona que la Fundació Reina Sofia ha treballat molt. Quan veus aquestes imatges, Medellín, quan tu veus aquestes imatges, són devastadores. Tu, quan veus la persona de demència, penses que és un malalt de la sida, perquè està, o sigui, veus una persona molt jove que està corrucada amb una caquexia molt important i no penses que és un pacient d'Alzheimer. Per tant, el que s'hereda, sí o sí, ha aparegut als 30 anys. Si és un familiar que té 70, però hi ha més d'un familiar, tinc ja dues verificacions de que hi ha un factor de risc que està present, perquè ja no és un cas concret, sinó que són dos. Clar, pot haver-hi algun altre familiar que hagi mort abans per alguna altra raó, no? I per tant, aquest no l'arribarem a trobar perquè no ha arribat als 70. I aquest seria el tercer que ens diria que hi ha un factor de risc familiar que està allà. En aquests casos, el que es fa és parlar de risc genètic, no d'herència genètica, sinó de risc genètic. I té a veure amb aquesta APOE, és a dir, en aquestes famílies, quan s'arriba a l'envelliment, les perruqueres, que són velletes, ja no estan per la labor, tallen massa els cabells i la que es combra molt poc. Per tant, jo tinc una estructura cerebral amb un moment de vulnerabilitat molt crític, on de forma normal ja tinc alguns problemes, no?, normals associats a l'envelliment, on, a més, els acúmuls de factors que són danyins, com la beta-amiloide, s'estan acumulant, i jo, la meva família, era edat de mare i pare, dos al·lels que són una escombra, que és com de jardí, de la mare una escombra de jardí, el pare també, doncs ho tinc molt mal per a quitar los depósitos de beta-amiloide. De la mare una escombra d'aquestes bones, no?, que són molt bones de casa, l'última modelo, i del pare una de jardí. Bueno, però tinc la de la mare, tinc menys risc. I les altres em donen una aspiradora, que és l'al·lelo a APOE2. Si jo tinc aspiradora de l'edat de la mare i aspiradora de la mare, tinc risc no zero, tinc protector. És a dir, allà no s'acumularà mai una beta-amiloide, no hi haurà mai un procés, no? Llavors, quan jo parlo de persones que el factor de risc ha sigut l'edat, dic, primer factor de risc, l'edat, tots estem exposats. Segon factor de risc és que ja hi ha més d'una persona en la família que ho ha tingut. Per tant, hi ha altres factors de vulnerabilitat més enllà de l'edat que em posen en risc. S'han de buscar escolaritat. Aquestes dues germanes van anar a l'escola o són de la postguerra i, per tant, no van tenir escolarització, que és un factor de risc molt important. Clar, perquè a mi l'altra germana és d'una altra generació o jo ja ho soc, i, per tant, encara que pugui tenir un d'aquests factors de risc, en aquí el que està incidint és que hi ha hagut un d'escolaritat. Però normalment el factor de risc més, quan hi ha diversos casos dintre la família, té més a veure no amb factors psicosocials d'escolarització, que també, sinó més aviat de tipus de l'APOE2, que són els que diem ara de factors de risc genètics. I això ens fan proves. De fet, ara hi ha projectes aquí a l'Autònoma que van amb aquests també models animals, no? Què passa amb l'E2, etcètera. Sí. I em sembla que hi havia una altra que no sé quina era. Quina era l'altra? No sé, hi havia una altra que es diu... Pues yo creo que ha respondido las dos, que sí, eran de problemas familiares genéticos, sí, y las has respondido a la vez. Sí, creo, sí. Aquesta és la pregunta més comú. Jo tinc Alzheimer, i quan jo tinc les persones grans, el que estan més angoixades, jo vull dir, perquè l'Autònoma fa la Universitat de l'Abast, anem pels casals, als centres cívics i fem seminaris amb les persones grans, no? I el primer que et diuen és, clar, jo és que, clar, últimament estic preocupada. Llavors, el primer que fa el neuròleg o el neuropsicòleg és descartar que no hi hagi alguna altra raó a la nostra vida que justifiqui que tenim molta ansietat. Qualsevol estudiant sap que en un examen, només que estigui nerviós, fa que no se'n recordi de res i es quedi en blanc, i encara que hagi
sàpiga molt i sigui molt intel·ligent, suspengui, no? Doncs el primer que es fa és descartar que no hi ha res a la nostra vida que en aquests moments sigui tan impactant per nosaltres, un procés de dol, un event traumàtic, una situació econòmica molt complicada, que ens estigui afectant. Els propis cuidadors podem començar a tenir problemes cognitius, no? Llavors dius, clar, jo estic cuidant el meu pare que té demència, jo també ja estic començant a fallar, ja tinc 57, estàs com... No, no. O sigui, el primer que es fa és descartar que no hi ha una altra causa lògica, esperable, normal, habitual, entre cometes, de la nostra vida quotidiana que justifiqui que jo tingui pèrdues de memòria o que tingui... és a dir, jo he hagut de tornar al cotxe que no sé si l'he tancat, jo he hagut de tornar al gas que no sé si l'he tancat. Això passa perquè estic sobrepassat i que estic molt accelerat, no? Es descarta tot això. Quan tot això ho tinc descartat i no hi ha una raó evident que jo pugui dir, veure, esperem, per això deia allò de l'evolució, no? Jo els deia com a exemple, això és com quan es torneja, que em posa el m'avís i tu treus un paraigües, o quan tu veus que cau, o sigui, espurneja, el cel es posa negre i plou molt fort, no? És a dir, no és només un factor que està fallant, sinó que hi ha un altre, és el que deia del Verdadero, de Sant Pau, d'altres, el Molinuevo també, que el que fan és buscar en aquesta etapa anterior, per què? Perquè hi ha famílies, que hi ha tres familiars que han tingut demència, que han anat al neuròleg, i llavors els altres familiars estan en seguiment, com el que està en seguiment doncs, de risc del càncer de mama o el del càncer de colon, que de tant en tant ens fan unes proves perquè estem en una franja d'edat que estem en risc. D'aquestes famílies se les posa en observació segons consideren. Per què? Perquè tenir la sombra de la duda tampoc no és que sigui massa bo, perquè entrarem en un cicle d'ansietat i llavors encara estarem pitjor, no? Per tant, el que s'intenta és ser molt... buscar les eines diagnòstiques de màxima precisió i informar del que realment podem dir que està passant sense anticipar-nos en una cosa de la que encara no tenim certesa però tenim sospita. I sobretot fer una vigilància de com va evolucionar. L'evolució és la que precipita, no? I ara, per exemple, amb un dels doctorants, que és de Venezuela, que és neuropsicòleg, amb el Felipe, el que estem és mirant per què a neuropsicologia ens arriben pacients que potencialment estan en risc de tenir un deteriorament cognitiu i una demència i que han passat desapercebuts, no? I que potser amb salut pública doncs, passen desapercebuts, però com que tenen diners poden anar allà a Venezuela en una clínica privada i es fan mirar. Per què? Com ha passat aquí en la nostra política, perquè són persones, Maragall, bueno, tots els polítics que han tingut demència, no? Suárez, és a dir, el Reagan, no? Aquestes persones tenen que llegir avui un discurs, que està molt preparat, treballat, i se'n surten del discurs. Llavors, aquestes persones, de forma prematura, tenim eines mesurables de que s'han sigut el discurs 30 vegades, que han fet no sé què. És a dir, tenim eines que ens permeten quantificar que alguna cosa està canviant. En moltes altres professions no ens en donem compte, perquè la professió la poden portar a terme de forma natural i aquesta part cognitiva queda amagada, no? I surt una mica més endavant. Hi ha un estudi de la Universitat de Barcelona, que recordo que vam presentar aquí, que no me'n recordo l'investigador, que em perdoni, però bueno, va dir, tinc una bona notícia i una dolenta. La bona notícia és que les persones que són intel·lectualment actives, que han tingut una bona educació, que estan del rango intel·lectual de la nostra societat, si tenen Alzheimer, l'estan silenciant durant molt de temps, i les persones que han estat en un entorn sociocultural o que venen de la postguerra, perquè això és comú també amb la Guerra Mundial, doncs tenen un bagatge infantil menys enriquit i són més vulnerables, no? La mala notícia és, o la bona notícia pels que no han tingut aquest enriquiment infantil òptim per circumstàncies històriques, que aquests de seguida manifesten els símptomes quan són grans, però, clar, jo els agafo també molt abans, no? I tinc un recorregut on te puc intervenir. Els intel·lectualment s'estan silenciant i quan es delata, entre cometes, la involució és molt ràpida. Per tant, la mala notícia és que anirà molt ràpid. De fet, coneixem alguns exemples que són així, és a dir, es tarda molt. La majoria de la gent també a vegades diu no, això de l'educació no té importància, perquè mira, el polític aquest i l'altre. Dic no, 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 no. És que tenir cultura no protegeix amb la mateixa intensitat que no tenir-la ens posa en risc. No tenir-la ens posa en risc. Per això, això és de la UB, de l'equip de l'UB i sobretot d'allò, de molts equips també, que treballen sobre per ser nena.
És a dir, una societat no es pot permetre que els nens no estiguin escolaritzats i encara menys que les nenes no ho estiguin, no? I, per exemple, la societat catalana, no? De totes aquestes nenes que a la infància, jo vaig anar al mercat i hi havia la senyora Pepa Boté que agafava totes les nenes, les ensenyava a fer sus labores, a fer bolillos i tal, no? I fer buixets i les escolaritzava, no? Sabien llegir, però hi ha moltes persones que quan fan un taller d'estimulació cognitiva en un casal, la persona que imparteix el taller em diu: mira, jo no els hi faig escriure ni res, jo faig treball en fotos, parlar... Per què? Perquè les persones que no se senten còmodes en demostrar que no han tingut escolaritat al nivell que els altres han tingut, deixen de venir, i aquests són els que jo necessito que estiguin, no? Llavors, demanen que portin fotos o que portin postals que han rebut, últimament serà més difícil, no? Llavors ensenya una postal, que la mirin i bé, a veure què m'has ensenyat, i parlen d'això, no? És a dir, es treballa intentant obviar, superant aquesta dificultat fins i tot de participar en tallers, no? Després, allò de la sordesa, les persones que són sordes també se saben que és un factor de risc, no? Sobretot, les etapes vitals anteriors són molt crítiques. També tenim un estudi que és de la soledat, on animals, que són aquests que us han ensenyat, no? O animals que són amb envelliment normal, que han viscut fins als 18 mesos, que s'arribin a 80 anys i els hem deixat sols, fins a arribar al cent i que es morissin pel seu propi peu. I el que hem vist és que, a pesar d'haver tingut una vida feliç, socialment feliç, pel fet de quedar-se sols, involuciona molt ràpidament, no? Per tant, hem de ser molt curosos. I també el que deia, tots aquests treballs que vam fer durant la pandèmia, que deia la Daniela, que vam tenir l'oportunitat, no? Nosaltres, quan tenim una colònia d'animals, en tenim moltíssims, no? Nosaltres el que fem és els criem, fem estimulació infantil de diferents tipus i els seguim al llarg de la vida, que hauria de ser 2 anys. Als 13 ja se'ns van morint, no? I llavors, nosaltres, els companys que es queden sols, els mantenim, no? I mirem ells com se'n surten pel fet d'haver perdut fins i tot un company que estava amb demència, no? I quan va haver-hi la pandèmia, el nostre gran, el gran patiment era que a tota la gestió de la residència estava implicant, perquè serien dels nostres companys de treball professionals, que era reorganitzar les zones Covid de les no Covid. Això volia barrejar a persones amb un estadi molt avançat, amb unes altres que no, aïllar, bueno, tot això que ha passat, no? I van posar la senyal d'art i van dir, jo recordo amb l'Aida, no? I amb els altres van dir, a veure, tenim ratolins ja dels aïllats espontanis, naturals, que se'ls han mort els companys, dels que puguem treure conclusions. Amb el Daniel van veure que tot el que era els símptomes d'obsessius compulsius havien augmentat, que els clínics també. Però quin va ser l'avantatge dels ratolins? Que nosaltres teníem el registre de tota la seva vida, 2 anys, col·lapsada en un temps molt rècord. I amb aquestes persones ens dava molt de temps per constatar que això clínicament, perquè, entre altres coses, els clínics en aquell moment s'estaven ocupant dels pacients. Jo no hi puc demanar a un clínic que estigui amb el llapis i paper prenent mesures, que ho han fet, eh? És extraordinari l'esforç que han fet per enregistrar. I ara va haver-hi molta publicació científica al voltant, no? Compartint protocols des de totes les entitats. Però el punt crític va ser el primer congrés del 2020, que es va fer el mes de maig, va ser terrorífic, no? Perquè un dels papers alemanys va dir: jo m'he hagut de desplaçar 300 quilòmetres per veure un pacient d'esquizofrènia que tenia un brot i jo amb teleassistència no el podia fer una prescripció perquè no està autoritzat encara a fer-ho, no? I la situació era tan greu, estava tancat a casa, no? I després aquí i en altres països hem estat tancats, no? Les persones que tenien autisme van estar tancades fins que es va poder demostrar pel crit a les famílies de que aquests nens havien de poder sortir. Com s'estava autoritzant a sortir a passejar el gos? Hi havia famílies que em deien: és que el meu fill té un TEA, ja ho saps, i no puc sortir. Poseu, feu força, és que s'ha de fer un crit, perquè ningú és conscient. Hi ha moltes malalties que pel fet d'haver estat recluïdes s'han exacerbat, no? És a dir, la persona que estava intacta ha fet un primer debut, ha hagut desajustos, molts d'ells afortunadament ja s'han normalitzat, altres que estaven una mica desajustats han exacerbat, és a dir, ja no estan amb un psicòleg clínic, sinó que ja han hagut de necessitar fins i tot un tractament una mica més intensiu o de més de cura, i els que tenien una patologia, a totes les patologies s'han exacerbat, perquè l'efecte d'estressor ens condemna a ser, no ser eficients. L'estrès
ens fa ser supermans perquè, perquè no ens, un lleó no ens mengi en aquell moment, no? Som capaços d'escapar. Està pensat per una cosa puntual, momentània, no per una cosa crònica. Per tant, l'estrès és negatiu i exacerba molta patologia perquè desorganitza l'orquestra, el neuromón endocrí, no? Bueno, no sé, jo crec que les lliçons d'aquests dos últims anys han sigut tan intenses que encara necessitem molt de temps per acabar d'elaborar tot allò que hem vist en una situació científicament extraordinària. És a dir, hem arrabassat els límits ètica i moralment possibles. Hem estat en situacions que mai ningú fora d'època nazi ens hagués exposat. Hem estat sotmesos a aquestes situacions. I ho hem estat en tots els llocs del món. Per tant, hi ha un estudi, macroestudi, que no sé quan acabarà, que a Barcelona hi ha dos hospitals que hi participen, un és el Clínic de l'AUB, no sé si hi ha algun altre hospital, però el Clínic segur, que participen, que s'estan agafant tots els hospitals del món, de totes les ciutats on hi hagi capacitat de recerca per fer-ho, per poder descartar, és a dir, tot el món ha estat sotmès al mateix estressor, a gairebé la mateixa densitat de por, d'ansietat, etc. Però com els entorns culturals i trets biològics i malalties diferents, llavors hi ha un qüestionari que jo vaig començar a fer, perquè jo ens ho van dir al Congrés de Psiquiatria, i com vaig començar ja portava mitja hora i no s'acabaven. I llavors vaig tornar a mirar el protocol i dic, mare meva, si té quatre passes i estic pel primer mitja hora, dic, no puc acabar-lo, no? Perquè estaven preguntant tot. O sigui, jo espero que dintre de no sé quants anys, potser un any, dos o tres, hi haurà un article macroartícula mundial amb un milió de dades que serà espectacular, que serà terrorífic, perquè significa que per primera vegada en la història de la humanitat hem tingut un cataclisme que ens ha afectat a tots, en cadascú amb la seva càrrega de malaltia diversa, i per primera vegada amb criteris únics, els mateixos per tothom, quantificats de la mateixa manera, podrem donar evidència científica. I aquest, bueno, el dia que va haver el congrés, la gent estava molt, molt tocada, no? Molt emocionada, no? I van cridar la participació i tal i qual. I bueno, jo com vaig veure que hi havia més un company nostre, no? Dic, oi, el Miquel Àngel Fullanes, no? Dic, oi, el Miquel Àngel, la UB, no? Dic, oi, que bé. Em vaig emocionar molt, no? Perquè vaig veure que en situacions molt límit, les barreres geogràfiques no existeixen. Nosaltres vam fer també jo vaig fer una crida a la gent a què treballo i vam fer també un treball sobre el dol, no? La gent, o sigui, molt del virus i tot el que m'afectava el virus i ningú parlava del patiment i de la mort dels familiars, no? Llavors vam començar a cridar a la porta. És que hem de parlar de la mort. La gent s'està morint, no s'està infectant, és que hi ha alguns que es moren. I els que estem al costat estem amb dol, no? Llavors el món està plorant de forma uníssona i aquí ningú diu res, no? Llavors, per exemple, al Vall d'Hebron, de psiquiatries, van compartir els protocols que van posar en marxa per acompanyar els familiars en un moment on ningú es podia acomiadar, no? Com ho vaig gestionar? És a dir, la gent va fer un esforç sobrehumà també per recopilar dades de lo que teníem, molt provisional. Hi ha hagut algunes veus també una mica crítiques, que jo citaré una, bueno, no citaré qui va ser, però sí que va passar. Nosaltres en aquest especialista vam rebre la primera dada clínica dels hospitals de Wuhan, dels primers xinesos que van estar a les UCIs, quan van sortir tots els processos de deliri i de descompensació cognitiva. La persona revisora que ho va fer, anem a dir, d'aquest país, o estat espanyol, em va dir que no hi havia controles. Jo li vaig dir, perdone, estan hablando de los de Wuhan, los primeros supervivientes de la UCI. No hi ha controls, això no és un disseny experimental, això és la vida real en un hospital on ells ens intenten dir, cuidado, que hi haurà deliri, tot això. Llavors, bueno, jo crec que també ha sigut una lliçó de la ciència, no? I també de la capacitat dels professionals d'il·luminar els altres. Jo recordo que aquí estàvem amb la primera. A mi em van avisar el mes de febrer els d'Itàlia, jo vaig arribar a casa després de Sant Valentí, perquè vaig coincidir amb la data i vaig dir que no els aniria a veure, mes mare es va enfadar molt, perquè sóc filla única. Dic sí, perquè les d'Itàlia, que són del nord de Milà, m'han dit que això va en sèrio i que com arribi aquí serà fulminante. Tu, el que tens molta barra, que no sé què, bueno, em van dir de tot. Quan va venir la pandèmia, mes mare plorava, em diu, fill meu, tu ja ho sabies i ningú va fer cas, no?
Però després a mi em va passar el mateix amb la gent de Latinoamèrica. Vam trucar a tota la gent de Latinoamèrica. Jesucito, Dios mío, nos protegerá. Jo deia, sisplau, sisplau, és que no sabeu el que està passant. Que no, lo tenien per les notícies, no arribava. Els arribava la notícia perquè tothom pensava que l'Atlàntico es protegiria. No? I com va arribant allà, llavors com pot ser que una onada va venint, no? I és perquè ningú imagina que una cosa tan, tan extrema arribi a passar, no? I per això també una mica, en aquestes situacions tan límits et dones compte que la ciència o totes les professions, no? Fins i tot els que anaven netejant les ciutats, no? O sigui, jo sóc barrendera i a mi em toca agafar mascaretes al carrer, o estic en un supermercat i estic allà sense mascareta, que tothom anava. O sigui, hem assumit una responsabilitat social que parla de, bueno, parla de gent molt irresponsable, això també ho hem vist, però la seva majoria, la gent estava per sobre del que haguéssim esperat mai de la gent, no? Hi ha hagut molta irresponsabilitat, però hi ha hagut molta gent que s'ha posat en risc en un supermercat, agafant diners, cobrant, sense mascareta, sense res. Quan no sabia, tothom netejava a casa i aquelles persones estaven amb negocis familiars, eh? Que tota la família portaven al supermercat. O gent de les farmàcies, que han estat al peu de canó. La gent que ha estat escomprant als carrers. La gent que, bueno, o sigui, la gent que ha fet doble torn. La gent que encara està fent doble torn, no? Llavors jo crec que, bueno, no sé, una lluança a la qualitat humana, no? No sé, jo durant la pandèmia m'he emocionat molt i llavors nosaltres a l'estiu vaig arribar i vaig dir, nois, tenim 100 animals a l'estabulari i podríem fer un disseny perquè sabem els que estan aïllats naturalment perquè s'han mort els companys, que és aquest treball de l'aire, però hi ha alguns altres que encara els podíem estudiar més, una altra tongada, i després ho podíem fer forçat. Jo m'hi poso, qui s'apunta? Es van apuntar tots. Es van apuntar tots i teníem l'accés encara restringit, no? Per això tots en les seves tesis tenen l'aïllament naturalístic i el forçat, no? Per la impotència, perquè si tu tens uns animals que saps que tenen una vida de 2 anys i amb 2 anys et poden dir tot el que els pot passar i ho pots saber i pots mirar els cervells, tu t'adelantes una mica, no? Perquè quant de temps necessitarem per tenir les neuroimatges de tothom? Però si és que no podem en aquell moment estar fent això, en aquell moment intentar salvar la vida de la gent, no? No estar fent altres proves. Bueno, jo crec que tots... bueno, no sé, jo em passo el dia donant les gràcies. Vaig començar les classes d'infermeria, que és la primera vegada que dono, vaig entrar i van dir aquesta mica cursi, no? I vaig dir, ara diré una cosa i no vull semblar cursi, però us vull donar les gràcies per estar aquí, no? Perquè hem hagut d'augmentar i s'han omplert les places i també d'infermeria privada, no? I a les escoles d'infermeria privada, no? I està ple d'auxiliars. Gent, tinc a classe una persona que té 56 anys, que està fent infermeria. I m'ho ha dit, és que jo he viscut el que he viscut i vull ajudar. I jo, doncs, ja veuré si acabo infermeria, però m'he posat a fer infermeria, no? I auxiliars d'infermeria, moltíssims. Saladors, gent que... Després et diu, bueno, gent que no estava capacitada. I perdona, gent que se n'ha anat quan no hi havia mascaretes en un hospital. I això, aquesta inconsciència, ho ha fet la gent jove. Hi havia imatges de gent jove als hospitals fent cua per anar a ajudar. No? Quan sabíem que allò era com la saga, la soga, en allò, o quan van obrir, que van fer les extensions dels hospitals, no? A Bellvitge van a fer una extensió, què, com et va, com me va? Ara tinc 100 pacients més i un passillo per recórrer i som les mateixes, estem esgotats i no tenim recanvi. No, no tenim bueno, gent que arribava a casa seva amb el pàrquing, bueno, un pàrquing que en lloc d'obrir les portes perquè la gent pogués arribar abans a l'hospital, doncs, bueno, gent que arribava dels hospitals i es quedaven al pàrquing plorant abans de pujar l'ascensor i posar a casa perquè havien de fer com els pallassos, no? Vam dir entre nosaltres, hem de fer com els pallassos. Encara del que jo hagi vist a l'hospital, si ho explico, la meva família es desmorona, sàpiga per el que estic passant i jo, a més, amb la responsabilitat de que acabo de sortir d'allí i jo tinc els meus fills i els meus pares, no? Ha sigut horrorós. Jo crec que en situacions extremes és quan es veu la persona que és capaç de donar de si. I el que podríem generalitzar és que molta gent ha deixat de passar el cervell individual, o sigui, el social brain, sempre es parla molt del cervell emocional, però aquí ha sigut un exemple de social brain.
Després hem dividit molt, ens hem de quedar amb això, Lídia, no? Jo crec que amb aquestes situacions tan estressants, aquest missatge de dir, ostres, els joves van respondre, en general la gent va respondre i sempre tenim, i potser surten més a la llum aquests casos aïllats, no? De mals comportaments que agafen més ressò, però si mirem al voltant, jo crec que tots reconeixem, no? de que realment va ser un esforç col·lectiu superimportant. Sí. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Espereu-vos que miro el xat. Ens hem allargat una mica massa. Perdoneu pels que estàveu, però com que veia que la gent encara continuava atenta, jo he anat allargant. En tot cas, sí que ens hem passat de l'hora. No sé si hi ha alguna pregunta més que vulgueu fer a la Lídia, a la Daniela, al Daniel o al Juan, perquè ja veieu que disposats a... bueno, són una meravella, vaja. No? Doncs no us vull robar més temps perquè jo em quedaria aquí hores, però entenc que també la gent igual a aquesta hora necessita ja fer el break. Donar-vos moltes, moltes, moltíssimes gràcies pel temps, per la generositat i perquè la Lídia i jo entenc que el seu equip són dels que sempre estan al peu del canó en el que els hi demanis, ja sigui anar a fer xerrades divulgatives, ja sé col·laborar amb recerques i aquesta mirada, sobretot, que jo crec que val la pena ressaltar, aquesta mirada tan oberta, no? de complementar. No? Moltes vegades jo que faig aquesta connexió amb reptes de territori, amb temes de salut mental, no? Dius, bueno, i la gent que fa els estudis amb els ratolins són els primers, no? Lídia, cada vegada que demano algú, sou els primers que esteu allà dient, no, jo vull participar en això perquè jo puc aportar aquí, puc complementar les recerques que s'estan fent des d'àmbits molt diversos. I això jo crec que és el gran potencial, no, de transmetre també a la gent que fa recerca jove. I jo crec que se us reconeix poc, no, aquest esforç constant de que la recerca que vosaltres feu té un impacte real a la societat i a la gent. No? I això a vegades costa de veure-ho. Així és que el meu agraïment i si us sembla, ho deixem aquí i ens tornem a trobar demà amb l'última xerrada del Cervellat. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies. Bona nit. Moltes gràcies. De res, moltes gràcies a vosaltres. Bueno, pues marchemos.